Bon dia, Pericus, què tal esteu? Avui ens toca un programa una miqueta especial, una miqueta diferent, perquè, doncs, com sabeu, s'està tenint lloc, acaba de començar justament ara mateix, la Junta General d'Accionistes de l'Espanyol. Nosaltres eh, intentarem seguir-la per també oferir-vos el més destacat eh, d'aquesta de compareixença. En principi s'espera un missatge enllaunat del president. També compta amb això, doncs, eh, parlarà Gara Garza, parlarà el nostre director esportiu i doncs, eh, cap al final eh, atendrà als mitjans el senyor Mau i el conseller delegat. Eh, farem un programa a cavall del que passi allà, insisteixo. No només eh, estic jo aquí i eh, rebem ara rebrem la, la senyal que emeti el Real Club Deportiu Espanyol en el seguiment d'aquesta junta, sinó que tenim també allà a la Marta Mendoza, que eh, doncs ja ens pot explicar si aquesta junta, que crec que acaba de començar, doncs més o menys com anirà. Eh, Marta, com estàs? Bon dia, què tal, companys? Doncs bé, estem aquí, esperant. Aquí encara no, no ha començat, estem l'auditori quan Segura la Palomares, la premsa acreditada i, com et dic, expertes de què comença aquesta Junta General d'Accionistes. Nosaltres, no sé si tenim, eh, Santi Barrantes, senyal de directe i el ja està passant alguna cosa, entenc que nosaltres en aquest cas aneu, anem una mica més aviat que vosaltres, la qual cosa és curiosa perquè teòricament aniríem sí, tots amb el mateix amb el mateix... Ara. Ara doncs bé, Marta, Exacte, es fes 5 cèntims ràpidament, com quan et demano els 11 del dia de partit, què passarà? Doncs al principi eh, hi ha una, ràpid, salu... ràpid. una salutació presidencial a l'inici, no, Marta? I què més? Sí. Doncs pendents, evidentment, del ministre del president, ens han comunicat com deies tu, que en Gara Garza parlarà i després doncs, l'ordre del dia, després de l'informe del president, tindrem un examen i aprovació de, si s'escau, evidentment, dels comptes anuals i de l'informe de gestió de la companyia. Després hi haurà examen i aprovació, si s'escau, de l'estat de l'informació no financera de la companyia. Posteriorment, punt quart, examen i aprovació de, de l'aplicació del resultat corresponent a l'exercici social tancat el 30 de juny del 23. Recordeu, el club presentarà una de les pèrdues de 22,2 milions de pèrdues 22,2 milions de pèrdues. Sí. Exacte, i hi ha una previsió de 8,8 més per, per l'actual. El cinquè punt és el i aprovació de la gestió social duta a terme pel Consell d'Administració. La sisè, la reelecció ah. d'auditor de comptes anuals individuals de la companyia. Setè, nomenament d'auditor de comptes anuals consolidats de la companyia. Vuitè, el testament i nomenament dels membres del Consell d'Administració. Nové, precs i preguntes. Només ens consta que hi ha dos torns de, de preguntes demanats i l'últim punt serà la delegació de facultats del Consell d'Administració, amb expressa facultat de substitució bé, per la formalització Lo típic, les es Marta ah, esmena. Marta, eh, t'hem perdut la senyal visual, no et veiem, t'escoltem, això sí, eh, però no et veiem. Uh -huh. També vull explicar a la gent, ara uh -huh. sí que et tornem a veure, eh, uh -huh. també uh -huh. et vull explicar a la gent que no es pot seguir aquesta Junta General, eh, no teniu cap enllaç, Espanyol media no transmet aquesta Junta, la transmet, però per circuit intern, per la qual cosa nosaltres eh, sou la som la manera que, que teniu de seguir-la perquè no, no existeix una altra manera amb la qual podeu escoltar-la directament. Eh, eh, no sé si Santi Barrantes ha començat ja a parlar al eh, secretari de la Junta. Tenim algun tipus de... Pregunto. Tenim ja algun tipus de... Està explicant en aquests moments l'ordre del dia. El que hem vale. fet nosaltres ara, punt per punt, doncs és el que està explicant ara mateix. Perfecte. Doncs estan explicant l'ordre del dia. Insisteixo, al principi serà el missatge del president que intentarem escoltar aquí en la seva totalitat eh, Marta us consta si ben llaunat que és el que jo crec que serà o bé doncs sí. eh, és telemàtic és enllaunat no, no, no. ben llaunat ben sí. llaunat i serà distribuït ara posteriorment el senyor Chen que doncs entenc, entenc jo que aquest missatge doncs estarà perfectament traduït i que en aquest aspecte doncs serà més senzill així que no passi una traducció simultània, clar, en aquest aspecte. Molt bé, eh, recordeu el que us hem explicat, ho acaba d'explicar la Marta, ho dic perquè va entrar en la gent, en principi tindrem com a punts del dia importants aquest missatge del president s'aprovaran els comptes, perquè evidentment això s'ho fan entre ells tots, eh, hi ha aquest dèficit ja d'aquesta temporada i, està, i el que està previst per la, per la propera, pel tancament de la propera. D'altra banda, em parlarà, no sabem en quin moment, o si sí sabem, sa si ho sabem, eh, Marta, eh, Garagarza, ho sabem exactament en quin moment? No, és el bueno. que estem pendents de que ens diguin aviam on l'inclouen. Perfecte. I al final, i al final, eh, quan s'hagi acabat tot, entenem que ja doncs serà cap a eh, dos quarts eh, o, o potser a les dues de la tarda, llavors és quan ja eh, doncs podrem anar directament al canutazo, que es diu en argot periodístic, amb el qual la Marta tindrà doncs, opció d'apropar-se a Maoye i fer-li algunes preguntes eh, sobre la Junta o sobre temes del dia. Molt bé, eh, tenim ja l'imatge del president? Encara no? A veure, és el que tenim? Tenim àudio? El que hi ha representat, els assistents... Sí, da por constituïda. Devolvo a... la palabra al Iñaki Frias. Bé, el senyor Iñaki Frias, que és el secretari del Consell, també secretari de la Junta. Moltes gràcies, senyor notari. Se deixo ara la, la paraula al senyor president del Consell d'Administració, el senyor Iñaki Frias. Anem a escoltar a Txell Som-hi. Consistent en el primer punt d'ordre del dia. Endavant. Vinga. Aquest és Maoller, òbviament, i ara entenc que posaran en el vídeo. De moment no entra el vídeo. Ha, de moment estan tots quiets, estan tots parats. Ei, això no és culpa de l'agrada. Ah, vamos allá. Bon dia a tots els accionistes de l'Espanyol i benvinguts a aquesta Junta General d'Accionistes 2023 que celebrem... Jo vaig traduint, eh? No és que sàpiga xinès, és que ho posa a baix. Eh, de, bo, de forma mixta, virtual i presencial, tant com van acordar a la passada Junta d'Accionistes. Vull agrair a tots la vostra assistència. En sèrie ho voy a leer tot? Sí, ho vull leer tot. Tot i que avui em dirigeix als accionistes de l'Espanyol, sé que aquest missatge també arriba a la resta d'aficionats del club. Bueno, sí, obvi. Eh, després explicarem als accionistes que hi ha representats i de quina manera. Malgrat que represento l'àmplia majoria accionarial, he volgut, des de la meva arribada, preservar el patrimoni que representa pel club, disposar de molts petits accionistes. Per cert, A mai més de 12.000 vots, perdó, més de 12.000 accions, eh, sobretot per la delegació d'accions de genètica perica. Eh, a tots els àmbits es va tancar amb el pitjor, pitjor desenllaç possible, el descens. Per tant, és el meu deure eh, doncs, assumir la situació a tots els nivells per rescabalar de la categoria perduda. Si a nivell esportiu la temporada va ser dolenta, també ho va ser a nivell econòmic amb pèrdues de 20 milions d'euros, que ell és igual perquè té molts dolors. Molts, molts eh, joans. En l'intent per assolir la permanència van fer un esforç majúscul que no vam tenir recompensa, no tan majúscul. Hem tingut pèrdues econòmiques per la pandèmia i el descens, sí. Això ja va passar l'altra vegada. Eh, aquest estiu vam realitzar una anàlisi profunda de la situació viscuda a la temporada 22-23 i en la tendència de les anteriors hi vam decidir afrontar canvis en mercats en un pla estratègic. A veure què ens explica. Que situï aquesta temporada com la de l'ascens i un canvi de tendència a tots els nivells. Ja ho en pla social, malgrat la reducció d'ingressos de la temporada i les necessitats, vam entendre que calia compensar d'alguna manera la nostra afició amb una agressiva campanya d'abonaments. Vale. Que revertís la tendència a socis abanats a les últimes temporades. Si ho haguéssiu fet a primera, és tot millor. La resposta, tot i el descens de les dificultats viscudes a l'estiu, ha estat magnífica i els afeccionats de l'Espanyol han donat una lliçó de compromís i lleialtat superant amb escreix les xifres de socis abonat de la darrera campanya a primera. O sigui si haguéssiu baixat els preus a primera, hagués estat millor. També millorant les xifres d'assistència en aquesta arrencada de temporada i oferint imatges magnífiques dels nostres desplaçaments. Sí. Eh, només el puc donar les gràcies. Eh, a nivell econòmic, hem de retrobar l'equilibri i hem començat a fer-ho aquest estiu fitxant una, una, posi una posició sòlida de mercat, no sé a què es refereix. Per posar en valor els nostres jugadors pretesos per altres clubs. Ah, val, es refereix a eh, que no hem malvenut els sí, futbolistes. Igual que incorporar talent a peu adequat, prevalent sempre allò que sigui bo per l'espanyol. Aquest reequilibri de gestió de l'àmbit esportiu s'han sumat esforços importants per aconseguir acords estratègics com el naming right a l'estat front del nostre estadi que ens situa com un dels principals del país, amb unes quantitats de primer ordre quan aconseguim l'ascens a primera. cicle. Sí, clar, a veure si ho fem. Perdó, a nivell institucional podem avançar en les relacions amb els principals organismes i institucions de gestió del nostre futbol. En aquest sentit, va ser per nosaltres un, or un orgull rebre fa uns dies la visita del president de la Federació Espanyola juntament al de la Federació Catalana. Es refereix a quan van venir pel per, per tema del Mundial. Així com representants d'ajuntaments i institucions locals en suport de la candidatura a l'Estatus Front a seu del Mundial. Uns dies abans ens vam incorporar a la Comissió de Gestió de Drets Audiovisuals de la Lliga, un àmbit crucial del nostre futbol. Tot va bé, eh? ja ho veieu que tot va bé. Eh, a nivell esportiu hem fet un esforç notable aquest estiu per donar, eh, dotar de liquiditat a l'entitat i per permetre retenir el talent imprescindible, així com per incorporar jugadors que enteníem érem importants pel nostre objectiu. Si bé el primer equip és la locomotora del club a curt termini, Sabem que redefinir l'horitzó del club a mitjà i llarg termini passa inequívocament per reforçar, reenfocar esforços i atenció al planter del club. I hem dedicat moltes converses, anàlisis, recursos i amb aquest objectiu en ment s'ha renovat, renovat que el lideratge de l'àrea esportiva per tenir una coherència des del primer equip fins a la base del nostre planter. Es refereix a Gara entenc. Aquesta temporada també volem eh, viure l'ascens del nostre equip femení que està quallant un inici de temporada excel·lent, el qual volem veure igual de fort fins a final per signar el nostre retorn a l'elit. Aquest any, al capdavant del club, hem hagut d'enfrontar moments molt difícils i hem comès errors que ja han tingut conseqüències esportives i econòmiques com les que estem afrontant ara. L'únic error que no em permetré mai és rendir-me o desistir de la meva responsabilitat. Doncs home, t'ho agrairíem. El capdavant d'una institució com l'Espanyol. Si bé som conscients dels sorolls i els remors interessats, el meu consell i jo seguim compromesos amb aquest club. Compte, que no vende? Fent tot el que està al nostre abat per assegurar que tornem a l'elit del futbol espanyol. Eh, cosa que requereix eh, tot eh, fets i esforços eh, tangibles a més de paraules. Sí, estaria bé. Aquesta és avui la nostra gran prioritat sense deixar de banda la tornada una estabilitat que som conscients de necessitar de tornar de l'entitat. No molt bé A tots vosaltres, afeccionats blanc i blaus, als nostres socis i als nostres eh, vosaltres afeccionats, vull agrair-vos el vostre compromís i fidelitat en els moments de dificultat de l'entitat. No escatimarem esforços ni els recursos al nostre base per assolir l'objectiu i executar un pla estratègic. Que miri eh, més enllà del curt termini ha dit xipanyà, que vol dir espanyol, i no m'ha... Ah, ha fet això de la, de la maneta, que sempre ho fa, el de la maneta, com el gat aquell, i no us perdeu la bandera xinesa i la bandera de l'espanyol. Primera vegada que jo veig això. Primera vegada que veig això. Bueno, en fi, ara parlaran dels altres aspectes. Eh, no sé si la Marta podrem eh, recuperar-la perquè això De Ara mi, és bastant conyazo. Ara parlaran evidentment dels números Marta. <coughs> Digue'm. Eh, jo ho tenim. Eh, ha dicho Viva la grada, diu Jaco Doli. Jo no ho he escoltat, però pot ser que, claro, com no estic posto en cantonès, és possible que que l'haja dit. Ai! Sí, sí. Bueno, que no vende, eh? Que no vende, eh? No vendo. No. Pone un cartel que pone no vendo. Igual ya no lo tiene vendido, no lo sabemos, pero bueno. Lo no vende por ahora. Por ahora. No, no, no vende mateixos. hoy. No hoy. vende hoy. Ahora. Bueno, no este vende en los próximos cinco minutos. A primera división, <laughs> tanta insistencia, creo Mendons, recuerda Bueno, Don uh, vendrá a primera. En fin, eh, a ver a qué digo la Yen. A ver a qué digo la Yen. Eh, Adit biscalvia, dio un optimista. Eh, para Chen esto es un negocio más, dio debate fútbol, a Ghost oh. Me ha parecido impecable su discurso, real y e comprometido. Por supuesto, me sobra la bandera china. Bueno, a ver, él puede poner la bandera que quiera. De hecho, está en China. Eh, pero claro, la bandera china, bandera española. Eh. Fíjate, esto es la primera vez que lo vemos. Alberto Boni, en resumen, todo perfecto. No nos enteramos. <laughs> En fin, Juanjo Villate, futuro Porque negro, espereu. negro, negro. Bueno, negro tampoco negro, però vaja. Eh, per cert, el discurs ja l'han passat també, ja el tenim. Eh, en qualsevol cas, Marta, com les magnituds de les quals parlaràrem ara, ara serà econòmiques, doncs eh, jo passaria, perquè això ja ens faran un resum al final i a més també ens ho hem de creure, jo crec que tornarem uh -huh. quan tu vegis que apareix Fran Garagarza, que per cert, doncs, eh, sí, sí, sí. va lleonat també Fran Garagarza, ho sabem? No, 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 no. és en vivo i en directo. Està, l'has vist? L'has vist, l'has vist, l'has No, perquè nosaltres estem a baix. I per què no deixen que esteu al mateix nivell? No ho entenc. O sigui, Pensa per què la premsa se la reclou a, a baix sí. i, i no esteu a la mateixa sala president? Què passa? Que sou, sois apestados o què passa? No sabeu dutxar o què? Però pues si te veu que veus la mar de guapa, oi, Marta? Que... Oh. Sí, sí. Estamos aficaladíssimos. No és increïble, no, no, ho entenc. No ho sé, però en qualsevol cas sé que hi ha cinc persones a dalt físicament representada. No entenc res, no entenc res. Bé, bueno, en fi, eh, recordem que la Marta ens explica que hi hauria dos intervencions, entenc que una serà de l'APMAE. Ja us he explicat abans que l'APMAE té més de 12.000 accions perquè eh, ha rebut també la delegació de, dels membres de Genètica Perica, del senyor Sergio Oliveró, del senyor eh, Jaume Ballester, que el tenim aquí, com sabeu, cada divendres, del senyor Néstor Oller, entre d'altres persones accionistes importants que... Eh... I això el que representa, Francesc, és que és més del 15% de les accions que no controla Rasta. Exacte. Això està I bé, Tot eh? aquest vot delegat que té la MAE avui suposa més del 15% de les accions que no controla. Bueno, doncs per això... tant, té bastant de mèrit i és realment significatiu. En fi... Eh, Marta, tenim alguns dels altres aspectes. Avui és un dia que, eh, malgrat parlarem de la Junta, tornarem a la Junta, eh? no patiu però uh -huh. m'agradaria parlar de diverses coses algunes coses esportives, ahir es va conèixer finalment l'horari de la Copa del Rei, com sabeu jugarà a les 5 de la tarda del dia 6 de gener és una vegada més que ens prenen el pèl, se'ns pixen a sobre o sigui, avui de fet crec que això ho té el company Santi Barrantes eh, la Liga Data Base, que és un compte de Twitter que el porta el nostre amic Carlos Ferrer doncs, ha tret eh, unes, unes coses molt interessants, sobretot per veure eh, doncs els graf, uns gràfics per veure l'espanyol edició... com ha quedat... Espera, no, no tornem no. aquí. No, no, eh, uh, Barrantes. Anem a la Liga de Base. Aquelles imatges... Aquells... Exacte. És que ell, el està a su bola. El ja sabeu que ha el seu programa. Poc Barrantes. A poc, a poc. Eh, poc. Eh, uh, molt interessants, aquests números, molt interessants perquè bàsicament... Sí, perquè és una cosa que ja està però que no havíem quantificat mai i crec exacte. que és interessant. I és que eh, la conclusió és que, fixeu-vos, ara ho posarà el senyor Barrantes, som el club del futbol espanyol que juga més tard els seus partits. Com us quedeu? <güls> Sorprendidos? No. O sigui, l'Espanyol és, de tot el futbol professional, de primera i segona divisió, l'equip que juga més tard l'hora mitjana és la, eh, la que juga més tard. I d'altra banda, n'hi ha, eh, ha altres coses, no? Eh, Fixeu-vos, aquí, per exemple, tots els partits, i aquests són els equips, la majoria d'equips que, que juguen més tard, doncs l'Espanyol, Albacete i l'Atlètic de Madrid, veus? O sigui, des, després el Barça. Però a tot el futbol espanyol, nosaltres som els que juguem més tard. I d'altra banda, sí. també hi han altres coses, altres eh, eh, dades curioses, com per exemple, eh, doncs, eh, que eh també de, dels 42 equips. Ara és una altra una altra diapositiva, si pots posar-la, Barrantes, dels 42 equips, l'Espanyol dels 42, eh, no només de Segona divisió. De primera i Segona divisió, som l'equip que ha jugat més partits en dies laborables. Ara el Barrantes us ho mostrarà. Hem jugat 9 partits en dies laborables i després ve el Celta, el Levante, l'Alavés, el Granada i... No, bueno, doncs ara, ara us la passaré, no passa res. No la té Barrantes aquí preparada, però jo us la, jo li passaré ara mateix i us la podrà ensenyar. És realment increïble. És a dir, una altra vegada més es comprova, Marta, que, eh, no ens, que ens prenen el pèl, que ens prenen el pèl, que nosaltres som l'equip més perjudicat pel que fa a horaris amb diferència. Però en diferència, eh? Però seguim votant a teves, no passa res reelegido i y todos felices y no nos clavó absolutamente nada. Cualsevol cosa que no ens podem posar les mans al cap. Ho sabíem, eh, ho hem davant moltíssimes vegades. Però bé, no deixa de ser curiós quan és el que diem. No ens ser poc, tant, ho hem portat a davant poc i tant. ho veieu dius, és que és, és que Estem parlant de primera i segona divisió. Sí, sí, ara, ara estic aquí passant-li al company Santi Barrantes, que ara la rebrà i us la podrà posar, l'altra estadística que encara em sembla més sagnant l'equip del futbol espanyol que ha jugat més partits en dies laborables. Això és, és increïble. Sí, sí. Ara la tens barrantejada, preparada? Ara la veureu. Recordem aquestes estadístiques que són del compte de Twitter, que podeu seguir. És eh, Liga de Tabase, la Liga d'Atabase i és on han fet aquesta anàlisi, una anàlisi prou interessant que considero que val la pena que eh, el referenciem aquí perquè realment, mireu, ara ja el tenim. L'Espanyol, l'equip que ha jugat més partits en dies laborables. És que és, és, que és brutal. És que és brutal. O sigui, eh, jo sincerament no sé a què avenir-me. Eh, les dues estadístiques són absolutament demolidores. D'una banda, som l'equip que juguem oh, més tard. D'altra banda, som l'equip que juguem en més dies laborables. Bé, bueno, doncs ja està. Ja està. O sigui, i, i a tot això no passa res. O sigui, aquesta gent que ara mateix està aquí parlant eh, doncs, eh, a la Junta, no et preocupis que això no els molesta, eh? això no els hi molesta. És increïble. És increïble. En fi, Marta, eh, hem perdut a la Marta, o la tenim encara? A veure si la podem Estic recuperar. Aquí. Perfecte, Marta. Avui no hem tirat la careta de les notícies del dia, és igual, sabem que és un programa una mica diferent, una mica especial, a cavall, evidentment, de, del que passi a la Junta. Eh, tenim tranquils, que ningú es preocupi, un ull posat amb el que estem explicant, i també un altre ull posat al que passi a la Junta General, on mm -hmm. parlarà Fran Gara Garza. Està Franca parlant Joan Fitó i està parlant de l'evolució dels ingressos. Sí, bueno, Ara això... entrem en l'aspecte econòmic ja directament. Molt bé. Mm, val la pena que connectem o jo diria que no, no? Perquè, o que voleu fer una petita connexió? Un bueno, és que estem fent realment això, l'evolució dels ingressos en milions d'euros, partint des del 2017 fins, fins a dia d'avui, Ah, amb l'import de la xifra de negoci, bueno, posem -lo, altres va. ingressos... Posem-lo, que hi ha... com vulgueu. Sí, perquè hi ha un gràfic, així podem veure una miqueta els ingressos d'explotació, no? Són això, doncs, dels sí, diversos sí. anys, des de tota l'època, Txent, de 2017 a 2023, i, i, curiosament, en 2020, perquè són els que, imagino, venien de la temporada eh doncs de de la pandèmia en la qual doncs prèviament l'Espanyol doncs per fer una bona classificació i per doncs entrar a Europa va va eh, tenir una gran una gran entrada de diners. Aquí està la xifra de negoci, els drets televisius evidentment, en, com sabem, és la partida més gran, una cosa que ja que ja sabíem. Marta, em eh, penso que no cal que seguim les explicacions del senyor Fitó perquè de, fa poc ja vam veure un resum que la pròpia Mae sí. Ja, ja ho va dir, va explicar exactament quina és la situació eh, del club i quin és la, el tema. El que passa és que també imagino que hi haurà diversos resums que us faran arribar quan s'acabi tota, tota la Junta General. Marta, alguna cosa més que hem d'explicar a les notícies? Eh, ahir eh, ja vam parlar d'aquests noms, que es comença a obrir una miqueta aquest maró del mercat de fitxatges d'hivern eh, des de es Correando apuntaven al nom d'Arnau Puigmal, Francesc. Sí, el que passa és que, eh, pel que jo tinc entès, però... no hi ha res sòlid. No hi ha res sòlid en Per ara, jo he preguntat i no he pogut gratar res al respecte. Molt bé. Eh, D'altra banda, doncs, eh, aviat començaran el carrusel de noms. Hi ha un nom, Marta, que no ha sortit un altre cop encara, però que jo no tinc informació sobre si, és, si hi ha continuïtat aquest nom, però ahir ho parlàvem nosaltres per a línia interna i eh, jo tinc una padrada... No tinc informació, eh? Ho dic totalment seriosament, perquè m'he intentat posar-me en contacte amb el representant i és complicat. Tinc una padrada amb Eric Corbelo de les Palmes. Per què? Ho vaig explicar. Eric Corbelo, l'Espanyol va negociar eh, amb Eric Corbelo eh, a la recta final del mercat el dia famós Eh, en, on vam fer el programa especial, eh, vam negociar amb Eric Corbelo, uh -huh. amb les palmes per Eric Corbelo. Eh, aquest futbolista és un central dret, I també oi? pot jugar de lateral dret i acaba contracte. I només ha jugat un partit aquesta aquesta temporada dels 16 possibles que pot jugar, eh, podria jugar amb el seu equip. És a dir, em quadra molt amb el que pot anar buscant l'Espanyol. Però insisteixo, que ningú digui el Villa ha dit que vamos a traer a este jugador, perquè no ho sé. Simplement dic que és un jugador que ja vam intentar portar, si això, doncs, eh, d'alguna manera eh, vam intentar portar els jugadors perquè interessava, i ara que sabem que es busquen centrals, doncs podria ser que eh, doncs estigui en la llista. Insisteixo, podria ser que estigui a la llista. No ah, eh, vull ah. llançar campanes al vol, ni vull que digueu o que penseu mm -hmm. que estic afirmant res, perquè no ho sé. Simplement eh, dic que Eric Corbelo és un jugador que, que doncs, eh, va estar a la llista i podria ser un dels, dels pretesos, perquè evidentment és un, és un jugador que, que va ser observat ja per la direcció esportiva. Eh, eh què més? Eh, Marta, ah, sí, em hem, parlem de Ferco, no? I així anem ah, una mica passant pàgina. Diga, Home, pas, parlem de anem. Ferco i ara anem, si vol el senyor Barrantes a pantalla completa perquè jo us haig explicar que Ferco és la millor hipoteca garantida són més de 5.000 hipoteques tramitades i sabeu que tenen un índex de satisfacció del 4,9 sobre 5 que és molt, que és moltíssim Ferco, la millor hipoteca garantida, 934 473 940. 934 473 940, ferco.com, la seva web. Ferco pot ajudar-vos si necessiteu una hipoteca per la vostra casa, per l'ostre apartament, pel que nosaltres, vosaltres considereu. Ja ho sabeu, Ferco, millor hipoteca garantida. I un cop eh, hem dit eh, això, tornem una miqueta sobre l'esfer de la Junta General, però anem en funció de la pregunta del dia, perquè també versa, òbviament, sobre la Junta. som -hi. Molt bé. I... Marta, pregunta al dia... T'ha explicat que el, el, valor dels actius del, del club eh, s'han rebaixat en 9 milions d'euros. Han passat de 219 a 210 milions d'euros. Els actius del club? Però es refereix sí, bàsicament es calia, a la valoració el, dels futbolistes. El valor dels actius del club, ah, exacte. I que el patrimoni net s'ha reduït en 22 milions d'euros, bàsicament per les pèrdues a l'exercici, evidentment. Clar, per les pèrdues a l'exercici uh, i la devoració. Aquest punt, Mike, la, la anem pregunta la, avui, eh? que aquí us he desmarrat una miqueta. La, no et preocupis, no, no, ja està bé que ens vagis apuntant coses. Anem a la pregunta del dia, que doncs, eh, ens la mostrarà ara a pantalla quan pugui el senyor Santi Barrantes, que avui té molta feina perquè ha d'estar aquí en, en l'àudio. El tenim a tot arreu. Sí. El que veure, ah, hem preguntat està. és si a la gent li interessa. Exacte, si us interessa eh, el que avui passa a l'estadi, la Junta d'Accionistes. Uh -huh. Molta gent, exacte. 278 vots només, però molta gent, el 42%, diu que no en absolut. Altres, exacte. el 35%, a veure si gent dona la cara. El 10%, el que menys, a veure què cuenta Mau, i el 13 diu que sí, que sempre és interessant. Doncs la veritat, és sorprenent. Jo pensava que eh, hi hauria una mica més d'interès, però veig que no, que la cosa no... Tu creus? bueno, per veure si ens expliquen alguna cosa nou, no? Tindria... No, això, uh, perquè tingui interès, és que ha de passar, no? Que aquest és un avió i vingui de la Xina i es planti aquí. Clar, això això és el que generaria interès, que aquest senyor vingués aquí eh, eh, de cuerpo presente. Sí. això, vull dir, des de les informacions que van sortir ja fa pràcticament un mes, des de tu Playbook, eh, que ja vam tenir, a, en aquest cas, a, a el Marc Menchera amb nosaltres explicant-nos. La Maé també ja ens ha avançat una miqueta com anirien aquestes xifres. Sí. Bé, no és estem constatant el que ja sabem. Exacte, Clar. jo crec que el principal al·licient i pel qual estem avui aquí és perquè hi haurà un canotazo, perquè Mau atendrà la premsa a dalt, i li hem d'anar a preguntar com plantegen aquest mercat d'habitatges i moltes coses més, perquè més enllà del que són números i, i de més, jo crec que tot eh, el que ja se sabia, sense més. Molt bé, perfecte. Eh, a mi diu, des de que no surt Quimet Canyella ja no tiene interès. Home, doncs mira, clar, evidentment allò eren altres coses, en altres juntes. Eh, Martín Chico diu, home, clamamos porque den la cara i luego no nos interesa. Hombre, a ver, eh, estaria mejor Martín Chico que diesen la cara i pudiésemos preguntar les coses. sería mejor sí. convendrás conmigo no obstante eh, si escuchamos hoy a Garagarza pues desde el último fichaje que fue el de Víctor Ruiz no lo hemos escuchado perdón miento desde el cese de Luis García no lo hemos escuchado sí. con lo cual Gracias. ya tenemos ya tiene un salto aliciente. Eh... eh mmm, Antitóxico RCD parla d'un altre tema, diu, m'encanta el futbol, llevo 25 anys de socio, viajo todo lo que puedo, este año llevo desplazamientos, pero el día de Reis es para estar con la familia y los niños, vía. Molt d'acord, molt d'acord. A les 5 de la tarda no és un bon horari. Ens queixem, doncs, de que no ens posen en horaris familiars i justament ens posen un horari familiar al dia que és un dia per estar amb la família i no per anar al futbol, o com a mínim, doncs, és un altra és una altra, una altra situació. Molt bé. Eh, què més? Mira, Ara ens estan explicant el del préstec participatiu del seu sí. BFE a 30 de juny del 2023, que són un total de 37,2 milions d'euros. Sí. Doncs mira, ja ha venciment a un any de 1,5 milions, venciment entre 1 i 5 anys, una quantitat de 7,6, i a més de 5 anys hi ha una quantitat de 28,1 milions Si us posen un gràfic, de... mentre ho expliques, barrantes, podes connectar-te amb con ells i així... Eh, Aquí ho teniu. És els venciments del plaç... I com està estructurat el deute, també. Bé, bueno, eh, això és el que ens diuen, que el deute ha tornat una miqueta a les mateixes xifres d'abans de, o sigui, de l'arribada de gent, però, però, no abans de l'arribada de gent, de l'arribada de gent, però, clar, l'estructura del deute mm. a llarg termini són 36, a curt termini són 31, que són molts diners, però que en qualsevol cas doncs l'Espanyol pot fer front a la seva situació, malgrat eh, uh -huh. doncs, tot això. Ara ens estan explicant doncs, eh, el resultat de la venda de jugadors eh, que signifiquen doncs, un increment important, la reducció, evidentment, dels drets televisius perquè estem a segona, i l'esforç en agobonament, evidentment, perquè ells, el club, deixa d'ingressar per perquè són el 50%, i doncs, eh, posen aquí el recolzament del grup, entenc que deu ser doncs, que l'Espanyol no, no ha fet grans vendes eh, amb aquesta situació. Molt bé. I, eh, Marta, eh, anem a parlar sí. de les cases de Ferran, perquè si no, avui, si no deixem anar a la publi, en el moment que bueno. no hi ha res, morirem. Ja t'ho dic, no perquè quan? avui és un dia una mica peculiar amb tota la circumstància uh -huh. que s'està vivint amb, entre, entre, entre l'estadi i el nostre estudi. D'estudi o estadi, eh? Estudi o estadi, això em sona. Eh? Les cases de Ferran, les cases de Ferran, amics, ja ho sabeu, Gran Castanyer, Casa Tico, Parcet Magistral Domínguez, eh, Cases d'Alcanar, per què no? el retablo, són magnífiques totes i tenen totes, totes les urbanes, les que són de poble, les que són de mar, les que són de muntanya, totes tenen el segell de qualitat del grup Ferran i amb totes elles doncs, pots conèixer parts de la geografia que segurament no tens molt per la mà i et diré que és una bona manera de conèixer-ho, per exemple, doncs a Los Arcos. Eh, ja sabeu que doncs, l'Aragó està ple de petits tresors que estan descobrint, justament molt a prop de Los Arcos està el Monasteri de Piedra, si no el coneixeu és espectacular, un bon lloc per anar amb la família justament i doncs aquí teniu una residència magnífica Los Arcos, a Cetina, que a més doncs està perfectament equipada i és molt i molt i molt i molt econòmica i sobretot amb la garantia de Ferran, que sabeu que també pot fer-se càrrec de tot el vostre afer immobiliari, com per exemple si heu de vendre un pis, si heu de comprar o donc, un local, porque son los millón de Barcelona al locales. Al millón local, pal millón de es Farran Y la seba web de Turismo de Alleura, farránvacational.com. ja ya voy a eh, Marta, me un momentet aquí, que algo más. Cubriú, gargarza. Ah, gargarza, gargarza, gargarza. gargarza. Venga, vamos a escuchar gargarza. Frank Gargarza, ojo. Me gustaría empezar agradeciendo al, al presidente. Qué guapo se ha puesto. Al club, la presencia en, este, en esta Junta General de Accionistas, en donde vamos a desarrollar lo que entendemos desde el área deportiva y en donde entendemos qué líneas tenemos que manejar y trabajar para dar esta estabilidad desde, el, desde nuestra área. ¿no? En primer lugar, Entendemos que el Consejo marca la filosofía. Hay una dirección deportiva donde desarrolla un plan estratégico, un plan estratégico a medio plazo, obviamente, nunca a corto plazo. Nos parece importante dos aspectos que son el saber qué se quiere el por qué queremos ser este este club. Marcar un modelo. Nos parece fundamental eh, la palabra plan estratégico, porque desde ahí vamos a tener un diseño, ¿no? Un plan estratégico donde tengamos que desarrollar un grupo de personas, no solamente un, un director, sino más una dirección. Creemos más en una dirección que en un director, obviamente, y sobre todo. Desarrollando este plan estratégico eh, empezamos a, a desarrollar lo que entendemos que son tres pilares básicos ¿no? para nosotros, que serían este plan estratégico, un modelo de gestión y una identidad. Entendemos que, que la identidad es algo para nosotros fundamental y que tendríamos que, que desarrollarla. Dentro del plan estratégico, obviamente... Eh, empezamos a desarrollar diferentes áreas, como veis ahí. Eh, bueno, eh, hablamos desde un, un modelo de, de primer equipo, donde, como ya sabéis, para nosotros el filial y el juvenil pasan a ser fútbol profesional. Entendemos que tiene que tener diferentes perfiles, desde jugadores con perfil contrastados, estratégicos, jugadores de proyecto. Entendemos que también tiene que haber una plantilla equilibrada, equilibrada desde activos, desde la duración de contratos, desde edades, desde generar patrimonios desde manejar margen salarial. Nos parece importante la línea de sucesión, no solamente el hoy, sino también en el mañana. Por eso entendemos que son plantillas equilibradas, que hay que ir diseñándolas. Eh, jugadores con márgenes de, de decadencia, márgenes de ascendencia, momentos, manejo del timing de cuándo es el momento de, de atacar esa, esa situación contractual de un jugador, ¿vale? ¿vale? Nos parece importante la palabra procesos, no solamente eh, el qué se hace y el cómo se hace, ¿no? ¿Qué proceso hay? ¿Qué tiempo hay? ¿Qué hacemos para que se dé ese proceso? Eh, ¿Qué hay detrás de ese día a día para que se pueda lograr? sobre todo en este proceso, eh, marcar una línea de jugadores. Nos gusta hablar de perfiles de jugadores, no nos gusta hablar de nombres, sino de perfiles. ¿Qué perfil, qué estilo de juego, qué estilo de jugador? Nos parece fundamental dentro de lo que es este, este plan estratégico nos parece también dentro del proceso una línea que querríamos desarrollar y que ya estamos dando, estamos dando pasos en lo que es la palabra jugadores fidelizados o jugadores cedidos. entendemos que hay muchos chicos que se, que se forman siendo nuestros en otras estructuras que luego pueden dar pasos a que vengan hacia al, al primer equipo nuestro con un, una formación eh, que se ha dado en otro club que ha sido enriquecedora. Nos parece fundamental esta línea, ¿vale? Si vamos a lo que entendemos por un modelo de gestión en donde para nosotros tiene que ser un modelo formativo, ir hacia una línea de buscar especialistas por áreas, nos parece fundamental las tres Fs, que son fútbol, formación y familia. No podemos marcar una línea donde eh, a cualquier precio valga todo. Tenemos una responsabilidad en todos los chicos y chicas que tenemos en la estructura de educarles en valores, de darles una educación desde el club en lo que es el, el crecimiento de ellos y tenemos muy claro que tenemos que ir a un modelo formativo qué hay detrás de ese chico que no llega qué pasa con ese chico que o, o chica que no que no llega a los primeros equipos cuántos llegan qué pasa con los que no llegan qué hemos hecho qué responsabilidad tenemos nos parece fundamental ir, ir en esa línea y luego vamos a, a lo que es el tercer bloque que es la identidad ¿no qué es la identidad primero desde la idiosincrasia del club, desde un proyecto de valores, un proyecto de valores no solamente eh, en cuanto a, a detectar qué valores son los del club, ¿no? sino en acciones. Nos parece fundamental. Eh, nos va a costar, estamos con un diseño de hacia dónde querríamos ir, pero, pero tenemos claro que tenemos que marcar esa, esa línea de identidad mediante unos valores. Y luego la relación, relación con los clubs. Tenemos que lograr que en el territorio seamos un club eh, que en las formas, me parece fundamental la palabra las formas, eh, seamos un club señor en cuanto a atención, en cuanto a dedicación, en cuanto a poder tener esa cercanía, lograr eh, en el territorio ser un club que tenga detalle con el resto de, de los clubes, eh, que también sean partícipes. De la formación de esos chicos que, que han pasado por esos clubs. Nos parece fundamental esta, esta tercera línea en los tres pilares, que sería la identidad. Y luego vamos a ir a lo que entendemos que es el, el modelo formativo. ¿vale? Dentro vale. de lo que es el modelo formativo, desarrollamos diferentes áreas. Como veis ahí dentro de esas áreas, nuestra línea, tanto en el fútbol eh, masculino y femenino, entendemos que son grandes bloques con responsables y especialistas. no creemos en un modelo, digamos, donde esté liderado por, por una persona, sino que esté liderado por diferentes personas. Sí nos parece fundamental la palabra especialistas, que sean responsables y que tengan competencias en sus áreas, que nos parece fundamental, desde una máxima exigencia para lograr un objetivo, que es que tengamos un modelo sostenible, un modelo que desde la cantera que creemos al 100% en ella, porque así lo dice la, la cultura y la historia del club y que desde este modelo horizontal, grupal, eh, vayamos desarrollando este modelo formativo, con grandes áreas, buscando sobre todo una participación de más de una persona y no solamente una que tome decisiones, y sobre todo buscando ese modelo, ese estilo, ese perfil que tenemos que marcar desde una máxima exigencia porque vamos a necesitar y, y creer en una cantera que desde estas palabras como, como exigencia, dedicación y pasión eh, nos tiene que dar resultado porque lo ha dado y lo va a seguir dando. Esta sería nuestra, nuestra línea tanto en el fútbol masculino como en el fútbol femenino, con una dedicación de veinticuatro siete para lograr los objetivos y con grandes áreas y con grandes especialistas para llevar a cabo. Muy bien, una sarta de obviedades bastante, bastante, no sé, sinceramente no no voy, bueno, cuadras aquí son libras para cualificarlo, pero la verdad es que para eso, un unes también más paraba. Alguna cosa molmes con tingut, sinceramente. Un estamen que está muy bien, ¿no? Las líneas, estas son nuestras líneas y encantado de conocerle. Perfecto, muy bien, pues perfecta. Eh, señor Barrantes, hay señor Barrantes para Señor Cobas, sí, sí, sí. ¿Qué tal, ¿cómo estás? Día? ¿Bé, ¿Qué te habla Eso que nos explicado tan Garagarza. Todo bien, ¿no? Todo bien. maravilloso. A veure, doncs... Eh... Que la podia haver signat qualsevol director esportiu, això. És un poc sí. com... Eh... No, jo sobretot, al principi, que, que parlava del de model que vol el club, la, bueno, no, el consell ha dit, no?, eh, el, el per què volem ser aquest club, bueno, està bé, però no ha acabat de respondre. No, claro. Dir... ¿Por qué queremos ser este club? Claro, pero, este pero es no, el enunciado. No, el per ¿Cuál es eh, la respuesta? No... Bueno, obviedades. Para mí des del meu punt de vista, des del meu punt de vista, no perquè aquesta persona m'agradi més o menys, sinó són obvietats i al final era, com tu dius, anunciats claro. sense contingut. Eren anunciats sense contingut. No sé si la Marta ens escolta. Marta? ja. Yeah. Sí. Què t'ha semblat? No sé bé. M'escoltes, Marta? Està Marta? No ens escolta sí, la Marta. Està parlant així amb els companys de premsa. Diu que està borroso. Ser, però vaja, insisteixo. Per mi, eh, una mica de sabadora. Eh, Coves, ja que tinc aquí, eh, què ens has preparat per avui? Així anem trencant una mica el tema i deixem que avanci la pròpia Junta. Si hi ha alguna cosa, la Marta ja, ja ens ho explicarà. Perfecte. Doncs eh, fem un petit parèntesis, perquè avui eh, volia parlar d'un tema que... Crec que les últimes setmanes la gent ja ve adonant-se, ja ve parlant una mica, Eh, i aquí també ho hem parlat, evidentment, que és que sembla que l'equip no és tan productiu quan juga amb els tres davanters mal dits, segurament, perquè al final no són tres davanters centre, però amb Martin Braithwaite, Javi Poado i Pere Milla, que al final són tres jugadors que, doncs, eh, Poado o, o Pere Milla poden partir d'una banda, poden jugar darrere Braithwaite, però al final crec que són tres jugadors amb virtuts bastant semblants, que són al ramat, i no gaire cosa més, fora de l'àrea, i per tant al final sembla que l'equip eh, amb els tres doncs, eh, és massa redundant, no? que sembla que falta algun perfil que pugui aportar coses diferents, com són Jofre, no? que et dona més velocitat, eh, més un contra u. eh, Salvi també et dona velocitat, també està Keita Valde, eh, ha jugat també Ramis amb, amb Expósito com a interior, que et dona més xut, més última passada, també està Nico Melamed, que ara evidentment no, no està disponible, però era un altre recurs. I clar, quan jugues amb aquests tres jugadors, que per mi són massa semblants, eh, en quant a les seves virtuts sobretot, eh, doncs tenia la sensació de que l'equip no carburava igual que quan només són dos, per exemple. Que de fet no s'ha donat el cas eh, en cap partit en el que jugui només un. Sempre hi ha hagut una parella. Però, eh, com sabeu, doncs, a principi de temporada a Braithwaite va faltar algun partit, també Pueda ha tingut lesions, per a mi ja un dia va ser pare, i hi ha bastants partits en els que no han pogut jugar els tres, eh, i és per això, és perquè no han pogut perquè la veritat és que quan estan els tres disponibles poquetes vegades l'entrenador no ara, ara sigui sí, Ramis, abans els eh, fa, el jugar. García, sí, els fa sí. jugar i aleshores he mirat doncs, eh, quants partits han jugat eh, els tres junts i només dos d'ells, amb eh, jugat la, la mateixa quantitat de partits i he fet la mitjana de punts que s'han tret en aquests partits i bueno, sí que ha confirmat aquesta sensació que tenia de que l'equip està traient més punts quan només eh, juguen dos d'aquests eh, jugadors A veure, ho tenim aquí comprovat o no? Sí, bueno, està aquí Ja, vale, vale no, sí, Tinc l'Excel confi... però... No, vale, pensava que havies picat a l'Excel per partits no, no, no. Vale, vale, perdona, perdona final... Està aquí, està aquí, vale, está vale Digues vale. Vaja, és això eh... Quan han jugat Braidbeat, puado, milla, la mitja és 1,2 punts per partit. Sí. Quan juguen dos, la mitja puja a 2,3 punts per partit. Mira, si vols podem repassar Repassem. alguns eh, partits que per, per que exemplificar, evitar. no? Eh, per exemple, mira, comencem amb la primera jornada ja, on sí. traiem un punt, aquí sí que és cert que... Ah, mira, sí, aquest, doncs m'he equivocat del que he dit abans. Sí que hi ha un partit en el que només va jugar un, que va ser la primera jornada, que va jugar només Correcte. Martin Braithwaite. Evidentment, això és com a titular. Després entra una a la banqueta, claro. eh, però això és com a, com a titular. Però mira, la segona jornada que guanyem al Racing eh, no juga Puado, per exemple, que estava lesionat jugant per a Millà i Braithwaite. La tercera jornada guanyem a Miranda, un dels pocs partits que hem guanyat fora de casa, de fet, doncs eh, juga per a Millà, Sí, no, sí. Estava equivocat amb, amb lo d'abans. No, sí que han jugat eh, només un sol. Un, un sol. Juga només per a milla. Perquè, eh, entra a Braithwaite, si no m'equivoco. Eh, no, entra Puado Poado. Braithwaite eh, no estava aquell dia. Però vaja, quan estan els tres, sí que hi ha mals resultats. Per exemple, el primer partit... Que estan eh, els eh, tres? Creo que no m'equivoco aquí. Eh, si no m'equivoco, i vaig mirar bé, El primer partit que, que estan els tres és a Tenerife. I És el que no hem feu un mal partit, però al final vam perdre. Estan per Amilla, Braithwaite i, i Puado. La millor victòria que hem fet contra el Levante està en Pere Milla i Poado, aquell dia faltava a Brithwick, si recordeu. Sí. També contra la Morevieta, seguint amb les primeres jornades, va faltar a Brithwick, i vam guanyar, és cert que amb dificultats. El 3-0 contra el Racing de Ferrol faltava... Pu... No, estaven els 3, perdó. Aquest sí que és un partit que vam guanyar amb els 3. A Cartagena, que també vam guanyar, sense fer un gran partit, però vam guanyar, sí que estaven els 3. A Vilareal, segurament, o el pitjor partit de la, de la temporada, un dels pitjors estaven els tres també. A Valladolid, eh, perdó, a Valladolid no, a casa contra el Valladolid, en Lliga, eh, sí que estaven els tres i vam guanyar. És a dir, no significa que no puguem guanyar més. ells. Sí no, hi ha, hi ha partits, però, però que és veritat que els, eh, els resultats són millors quan no estan els tres. Sí, sí, sí. Eh, si agafem la mala ratxa que va haver al final amb Luis García, eh, contra el Leganés van jugar els tres, contra l'Sporting, si no m'equivoco, ara ho comprou, també van jugar els tres, efectivament. A l'empat contra l'Eibar a casa també van ser titulars els tres. I després amb Ramis tenim el partit de Huesca on van jugar els tres, un partit que ofensivament va ser molt pobre. La victòria contra l'Elx, recordeu que ja estava lesionat Javi Poado. La victòria contra el Corcón, recordeu que seguia, o, o, o més ben dit ja estava recuperat, però Ramis no, no el va posar de fet ni, ni a la segona part. Per tant, estaven només Braithwaite i Pere Milla i vam guanyar. I a Oviedo, quan tornen a jugar els tres, tornem a, a perdre el partit. I per últim tenim el partit contra el Zaragoza, on eh, no juga per a mi, ja. Però Molt bé. empatem. Molt bé, doncs eh, això hauria de fer pensar una miqueta doncs, el propi Ramis, perquè a Lluís ja no estem a temps, però a Lluís, a propi Ramis sí, sobre la conveniència d'alinear aquests eh, tres futbolistes. Però tu no t'ho has de pensar sobre la conveniència de buscar algú que et faci les reformes de casa teva. Perquè si algú t'ha de fer les reformes, aquest algú s'ha de dir Juanjo Dalmau. Juanjo del Mau, reformes del Mau. Per què? Perquè si no vols tenir problemes, si no vols tenir lius, si vols que t'acabin a temps, si vols que t'ho facin pulca, si vols que doncs, eh, sigui adequat el preu que et cobren al que et faran, si vols que doncs, et diguin un dia d'acabar i sigui aquell dia, tot això no ho tens en qualsevol, però sí que ho tens amb del Mau. El senyor Barrantes ens posarà qualsevol dels banys que fa del Mau, qualsevol de les cuines que fa del Mau, però és que és igual, perquè tot el que us mostrem Només són petites mostres del que pot fer Dalmau per vosaltres. Necessites canviar la cuina? Necessites canviar el bany? Vols fer una reforma integral de casa teva? No t'ho perdis i no t'ho pensis ni mitja vegada. Reformes Dalmau, que tenen un telèfon, que és el 93681 5567. 93681 5567, reformesdalmau.com, la seva web no us ho perdeu. Si busques i necessites reformes, no t'ho pensis una sola vegada. Reformes del Mau. Perfecte. Anem a veure la Marta que ens explica. Marta, estàs viva? Hola. Estic viva. Sí. Connecteu ara amb Gregard. Com, com? Que poseu ara la Junta General d'Accionistes. Important, està contestant Gregard com afronten aquest mercat d'hivern. Vale. A preguntar de David Andrés. David Andrés està mai. Vinga, som-hi. Eh? A partir ahí, en el mercat invernal és obvio que vamos a estar con esa intensidad, con esa dedicación y con esa atención, ¿no? Igual que las tuvimos en el mercado de verano, iremos analizando en cada momento lo que entendamos que se tenga que dar dentro del trabajo que hacemos de, de buscar esa, esa situación de de análisis. Sí, de análisis, pero y de ventas y compras no, no decimos nada. Bueno, análisis, claro. Obvio. Obvio. Perfecto. Muchas gracias. Leo la siguiente pregunta por parte de Carlos Vox-Sansa. Viendo las Presidente, cuentas, mientras ah, no se consiga una, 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 subida, una subida clara de ingresos, está claro que la inversión deportiva ha de reducirse. ¿En base a qué modelo? Para evitar la dependencia de una figura de dirección deportiva en concreto. ¿Cómo se piensa supervisar y controlar la aplicación de este modelo? Cedo la palabra a Fran Garagaza. Bueno, entendemos que hay un plan de viabilidad. Para nosotros el plan de, vi de viabilidad es fundamental... Eh, lo que es esa gestión en cuanto a rendimiento precio, vale, y sobre lo que es esa, esa plantilla con esas líneas de, su, de sucesión, no, para buscar un modelo sostenible es obvio y, y desde ese valor, desde ese valor que tenemos y desde ese análisis de, en, en lo que es esa planificación de plantilla y en lo que es esa eh, importancia de la cantera como ya lo hemos adelantado y y desde esa línea iríamos a lo que entendemos como, como gran eh, punto principal o, o, o punto más destacado, lo que entendemos o lo que llamamos plan de viabilidad. Eh, no no respondes. Res. ¿O musebla no me es a mí? Vale, gracias. Siguiente pregunta, planteada por el señor David Andrés Díaz. Dado el menoscabo patrimonial de las cuentas, en el caso de que la liga obligase a hacer una ampliación de capital, ¿estaría Rastar dispuesto a asumirla de forma dineraria? Ah, muy bueno le doy la palabra al señor Maule Buenos días. David, no sé si es... vale, no conocemos. No, Buen día. Bueno eh, Rastar siempre ha estado detrás de las necesidades del club, lo ha estado y siempre ha estado ayudando para que el club cumpliera con todas las exigencias normativas, ¿no? Y lo seguiré haciendo. O sea que si le marcan desde la sí. línea, lo farán. Ufarán, lo ¿no? Sí, lo haréis. Si os marcan desde la línea que tenéis que hacer una aplicación de capital, lo haréis. Por... Vale, bueno, eso está bien. ¿Está abierto el grupo a la entrada de otro inversor o incluso traspasar la propiedad? ¿En qué condiciones? Cedo la palabra al señor Maule. Bueno, oh, Carlos, Venga. como siempre, no, no creo que debamos entrar en valorar hipótesis que no se ha dado. Bueno. <laughs> ni blanco ni negro, ni, ni, ni salió, no. Mau. Siguiente pregunta formulada por la por la MAE. Con relación al proyecto de México, ¿no es mejor destinar el dinero del CVC al desarrollo de una nueva ciudad deportiva en Barcelona, potenciación de la cantera y acuerdos con clubes eh, de España y a, y a la continua modernización del Estadio de Carl Mundial 2030? Cedo la palabra al señor Joan Fito. Gracias, Gracias ⁇ aquí. Te contesto a um, Pablo, en este caso. Em, em, creemos que el proyecto de México es compatible completamente con el resto de... de de proyectos que apuntas, no hay digamos, es, es completamente compatible e independiente, son cosas paralelas. Y en todo caso, el proyecto de México lo que es interesante es que mejora nuestros ingresos y por eso apostamos por él. ¿no? Pues sí, que las calculetas de la ciudad transportiva aquí y Ciudad la Transportiva México ¿Sí, son compatibles por la porque la mael... yo es parte de Oradines, básicamente. ¿Está abierto el Grupo Rastar al nombramiento de más consejeros residentes en España, disminuyendo el peso de consejeros sin conexión personal ni emocional con el club? Alternativamente, reducirlo al mínimo legal. Cedo la palabra al señor Maoye. Bueno, eh, primero quiero remarcar que todos los consejeros están muy conectados personal y emocionalmente al club. Claro. Y creo que la residencia o la nacionalidad no es motivo para juzgar su compromiso. ¿no? Y además, en el, el club tenemos grandes figuras que nos representan al español, como Rafa Marañón, que te lo tengo aquí al lado, y otros órganos como representaciones institucionales que lo componen los veteranos, Joan Capdavila. Pero de todas formas estamos siempre abiertos a valorar e incorporar nuevos talentos para todas las áreas, consejo o a nivel ejecutivo. O sea, abiertos a valorar. Muchas gracias, Mau. Siguiente pregunta formulada por la MAE. ¿Cuál es la posición del club ante la obligación establecida en la ley del deporte de designar a un consejero independiente que vele por los intereses de los socios y los, los aficionados? Buena. En este caso, bueno, contesto yo mismo. Eh, por parte del club, el club siempre está comprometido con cualquier nueva eh, iniciativa eh, o cuestión que pueda, que pueda eh, contribuir a velar por los intereses de los socios y de los aficionados. En este caso, eh, a, con carácter adicional a la, a la publicación de la citada ley, se está pendiente el desarrollo eh, reglamentario correspondiente, con lo cual, eh, llegado el caso, lo estudiaremos y, por supuesto, daremos cumplimiento a todas las disposiciones que la ley establezca y el reglamento establezcan al, al respecto. Es decir, si nos obligan, lo haremos. Si no, no lo haremos. Ya yo os lo voy a resumir. Eh, formulada por Agustín Alcázar Vicente. Buenos días. De cara al próximo Mundial de Fútbol 2030, si finalmente se ha elegido el Stage from Stadium como una de sus sedes, ¿está prevista algún tipo de subvención por parte de la Federación Española de Fútbol para cometer los cambios o mejoras que requiere el estadio? Muchas gracias. Cedo la palabra al señor Joan Fito. Eh, sí. Um, no tenemos aún el detalle todavía sobre el Mundial 2030 o las subvenciones que estarán disponibles, lo que sí que estamos seguros, probablemente sí que habrá, pero seguro que, que será un proyecto interesante desde todas lo, las perspectivas. digamos los puntos de vista para el club, desde el punto de vista de notoriedad deportivo y económico. sería un poco la respuesta al señor Vicente Agustín Agustínalqué. O sea, habrá, habrá dinero, pero no sabéis... bueno, es igual, al que quede y después de arreglar el Camp Nou. Muchas gracias, Joan. Si queda algún duro eh, después de otra pregunta por parte <laughs> de Da de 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 el desde cero y un contrato con la marca de equipación deportiva Kelme. Gracias por su atención y un saludo. Cedo nuevamente la palabra al señor Joan Fito. Sí confirmar que se eh, finaliza el 30 de junio del 2026 este contrato como ya se se anunció en su día cuando cuando hubo la renovación. Kelme fins 2026. Y si no, es igual, para que mientras te echen, eh, tendremos Perfecto. que el mío. Muchas gracias, Joan. Eh, finalmente, indicar que, que se ha recibido por parte de la, de, la, de la Mae un escrito en el cual hacía referencia a las cuestiones que estaban comentadas anteriormente, eh, con lo cual, eh, simplemente por no, por no caer en la, en la reiteración, procedemos a, a incorporarla dentro, de, dentro del acta, eh, alguna cuestión que comentamos sobre el desarrollo de la Junta y confirmar que, obviamente, pues, eh, se ha realizado la Junta General pues, dando cumplimiento a todas las disposiciones legales aplicables al, al respecto. Eh, lo Perfecto, lo habéis hecho muy bien. Muchas gracias. A usted. ja ho tenim. Eh, tornem amb la Marta perquè ara suposo que vindran votacions, que avui en votacions no cal ni, ni estar-hi present perquè és el 99,99%. ,99%. Eh, Marta, coses noticiables, no? Digue'm. Han sortit aquí o no? Sí, de nhi do eh, Bueno, sí, el... em quedo també una miqueta amb... No ho hem comentat gaire, el deute net total la sí. temporada 21-22 passa de 43 a 67 milions d'euros sí, a l'estat 22-23. Sí, això és el que se sabia, tot evidentment eh, bé doncs, eh, lligat amb el descens. Sí, això és el mm -hmm. que, com comentàvem abans, números que ja ens sonaven i eren coneguts. És veritat que el deute, també hem escoltat explicar-lo als responsables, doncs està estructurat de tal manera que la meitat del deute és a llarg termini i que molt part d'aquest deute és el, és el CBC. Eh, Exacto eh, però del que s'ha comentat ara, eh, alguna cosa, bueno, evidentment, de, poques coses eh, perquè han contestat el que han volgut. Un... ells diuen, ah, parlen, però no diuen principal. res. Sí. No, i la màxima aquesta de si nos obliguen i lo tenemos que hacer, lo haremos, pero sí. de moto propio no. És a dir, l'ampliació de capital, ara quan escoltàvem també aquesta última pregunta d'incorporar al Consell, Eh. Mm. Ese, en fi. Todo en una nebulosa. Si hay que fer-lo, si no pues oye. Pues no lo haremos. No, claro. Exacto. Ya eh, ja está. Perfecta, Marta. Eh, què queda una mica en aquesta junta ara? Imagino que queda donc la part més burocràtica i posteriorment ja eh doncs farà el canotazo, Mae, però això heu de pujar dalt o baixar a ell. a ell o pujareu. Com ho faran? Pujem nosaltres. Pujem nosaltres. Vosaltres. Vale, perfecte. Pujarem fins a aquesta sala on s'està produint aquesta Junta General d'Accionistes. Doncs Marta, eh, a veure, quines ungles portes? Ensenyem-les. No sé, has anat a l'Oxinells o no? Eh? No, encara Els no. has fet al el salt? Els has fet al salt no, a la gent la de l'Oxinells? Tinc... No, no, ni no, oh. explico. Me les he pintades jo, no, perquè aquestes no són permanents. Ah, perquè les has fet aquest tu. aquest cap de Allí, setmana... Vale tinc els pastorets de Monistrol. Ah, Llavors, val. a l'època dels pastorets no podem portar ni piercings, ni ungles perman semipermanents, ah, ni els hem de absolutament tot. Sou perquè pastors. Perquè són pastors. Perquè sou pastors. Llavors, ja. fins Del que no desert. els pastorets perquè de Monistrol una, una pregunta, setmana, Una pregunta, Marta. Explica, no explica, puc, no puc explica'm una cosa. Per què els pastorets van vestits de catalanets si resulta que supos, aquests suposats fets de l'anunciació de Crist van passar al desert? Bueno, desert, Però allà... jo, per exemple, vaig vestida va amb una túnica, porto un mocador al, al cap, vull dir, només hi ha el lluquet i el rovelló, que van vestits com lluquet, dius de Que són noms molt propis de Palestina. Lluquet i Rovelló. Sí. Vale, vale, Marta, Tot és igual. Sí. Luxinails, no, no entrem en més contradiccions. Luxinails, per favor, Barrantes, ponen l'anunci de Luxinails, perquè esto no hay quien lo aguante. Luxinails, ja el sabeu, doncs podeu anar a l'Oxinells per regalar-vos o per regalar una estona de plaer, una estona de tranquil·litat, una estona, una estona doncs, de, de, per tu, per mi, Marta, perquè et facin un tractament doncs, de pedicura, perquè et pintin les ungles, clar que sí, o uns massatges espectaculars. Espectaculars els massatges que doncs, fan la carrer Calvet una de les delegacions de l'Oxinells. L'Oxinells sabeu que doncs, té quatre delegacions, que ara les veureu, és Bisbe Sevilla, 35, Montaner 511, Reina Santa Amelia, perdó, eh, 53... De 43 a 67. No sé què diu, la Marta, la, la Marta va a su bola. Eh, Calvet 46 i un telèfon que és el 628 661 727. 628 661 727 luxinills.es regala un val regal de Luxinells que t'ho agrairan, creu-me, creu-me, t'ho agrairan. Perfecte. Eh, ok, doncs això ja ho tenim. Eh, no hem parlat de Nutrisport, no hem parlat de moltes altres coses, però crec que ja comencem, a, comencem per venir aquí els, els tertulians i potser doncs, fem eh, aquesta petita pausa ara, que seria el moment, i així doncs, eh, ja podem tirar cap endavant. Sí? Eh, fem la pausa ara? Vale, doncs fem una pauseta i tornarem de seguida. No marxeu, que la Marta torna i veurem a Maoyé. serà espectacular, ja ho veuràs. Adéu. És es que tengo el pantallazo. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 -013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 -013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años de experiencia al Teusarbey. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936 004 800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. no Sumape, la teva botiga de petit y gran electrodoméstica al cor del Mes de mil metros quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel baño. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. més perica de la Barceloneta. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs estem aquí eh, doncs amb aquest programa que és un híbrid entre moltes coses. La Junta d'una banda, ja sabeu que tenim allà la Marta Mendoza i que ens està explicant doncs, tot el que succeeix. Farem connexions eh, amb ella i si alguna, hi ha alguna cosa que d'alguna manera ella ens vol explicar ja ja anirem allà. També sabeu que parlarà amb Auller. Eh, esperem que sigui una mica més concret. Eh, eh que respongui alguna cosa. Alguna cosa, perquè, clar, eh, ni ell ni Fran Garagarza, doncs, eh, Eh, han parlat, han sortit sons de la seva boca, però els sons significaven poca cosa, la veritat. Eren fonemes, eh, coses que escoltaven, però eh, vaja, no, no hi havia molta, molt de salsa, molt de xup-xup. I, evidentment, Chen Jansheng, l'alegria de la huerta, tampoc, <laughs> tampoc és que ens ha deixat gaire eh, aigua clara amb el seu missatge. Però bé, eh, en fi, tenim aquí avui la nostra taula. Ostres, Qué rosita vienes hoy, ¿no, Paco López? Sí, sí, sí. Vengo, ¿Y eso? Vengo de rositas. Vengo. Y, El, perdón, vengo. Igual no te vas de rositas. No, no, porque me voy a comer contigo. Y me he puesto no, tú una... conmigo no vienes hoy. ¿Ah, no? No, yo tengo otras cosas que hacer. No, no, no puedes venir no, hoy. Bueno, Vaya. Aquí, aquí bueno veremos, fa, no falta, sé. igual te falta, llevo, igual te llevo, me lo tengo que pensar. Falta comunicación. Escucha, acércate al micro, acércate al micro, acércate al micro, acércate al micro. Venga, acércate al micro, vale. Perfecta. Eh, atención al otro costado está... Un hombre que últimamente me deja bastante tirado por los sitios. El señor Noguera. No se me venda así, señor bien. No, es que es verdad. Que me debe, que me debe la vida. Te debo de, de, la vida, de, de, vale, el tiempo te que voy, llevo Partiéndome la cara por la grada y luchando en el barro, que ya parezco esos que van a ir. Bueno, en el barro, una, una vez barro. que es verdad que te caíste al barro, pero estábamos en primera todavía. Bueno, a ver, en primera ya estábamos en segunda en ese momento. Esa fue la constatación del barro. El barro que se venía. Eso era una profecía, lo que va a pasar. Más vale reír que llorar, ¿eh? No recuerdo, pero, bueno, unas imágenes que las me puse ahí, Finch y para la, tele, eh, para, para la tele, para, para las pantallas, Unveil, eh, Top Play, eh, Entre los dos, uno de los dos me va a acompañar a Andorra, porque tengo la dimisión de Noguera, mm. el Noguericidio, segunda parte, y... Un alta, yo soy alta, yo soy un siempre, señor. Yo, yo siempre disponible. Yo pensaba que me ibas a acompañar, pero me has dicho que te vas con tu mujer y con tus hijos y no, si tienes yo, un ratico vendrás. No, yo, yo te acompaño a la cabina. Vale. Te acompaño a la cabina. Uf, pues lo más divertido es lo que no pasa en la cabina, sinceramente. O, o sea, o sea. O sea que tú solo me quieres y te llevo en coche, nada más. No, lo creo. Básicamente, que está, es que pues es quiero básicamente pues como eh, Mano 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 era, Mano era. El manipulador. Eres, eres eh, Cabify, ¿sabes? Paco está recogiendo. Sí, sí, en sí, en sí. el mapita, ¿sabes? Escolta, escolta, escolta. Sigue, sí, la composición final de la cabina es Frances Vía, el burro delante para que nos espalde. Eh, Ego Vía. Sí. Claro. Ego Vía, Ego Paco y al señor Víctor Maimón. Uh, Muy bien. que va Hola. ser el que conduzca, ya uh. ja us lo digo ahora. <laughs> Claramente. Joan Camí, ¿Qué tal? Hombre? el hombre wow. de los hilos. ¿Quién mueve los hilos? Joan Camí. Los hilos de Twitter. Perquè últimament fas molts fills de Twitter. Vas fer un, un fill de Twitter que el vaig llegir quatre vegades no vaig entendre res. A veure si avui entenc Entonces, alguna mira cosa. Que, que, de veritat, amb, amb... Ostres, no m'agrada que em diguis això perquè la meva obsessió és, és escriure coses que la gent les entengui, eh? també pot ser que la teva comprensió no sigui la... la bé, no, ser, És no? molt possible, podria com estàs dient no. imbècil. Vale. Fora, fora bromes. Vaig, al, Andorra, ja, Andorra, vaig a Andorra, per cert. Ah, vas a Andorra? Vaig a Andorra. No Hòstia, no estarem a, estarem a la ver. mateixa. Allà És que no he estat mai a Andorra, a la meva vida. Què fort. Mai. No, al Pirinès. Res, Punt de trobada. Res. res. Doncs la casa del formatge. Ho deixa, ho deixa. I, mi, I, mira que he viatjat per Espanya, sobretot pel, gràcies a l'Espanyol. És que Andorra i... no és Espanya. Ja ho sé, però vaja, que no, que no hi he anat mai em fa, em fa il·lusió ara vaig i torno el mateix dia, eh? No, no, no faré el cap de setmana... Uh, oh, tots ho fem, tots ho fem. Tots anem... A... Bueno, no, Paco López se queda allí. Eh, no? Te quedas o no? Nombrerist. Una, noche, una noche, sí. Una noche. Mm. una noche. Molt bé. Eh, no heu escoltat res de la Junta d'Accionistes? Sí, sí. O sí? Tu sí? Eh, sí, I tant, jo venia cap aquí escoltant la grada que l'escolto un bucle. Sempre. Vale. I, què, I, I què t'ha semblat? Les tres Fs, semblat? eh? Les tres Fs, senyor Vía. Sí, les tres Fs. Futbol, formació i, i família. família. Sí, Volen sí, que no. li digui jo el que penso de les tres Fs de l'era Chen? Fuck, fuck, no, no, fuck. No. No. Fraude, no. frustració i també fracasso. Fracasso. Me gusta mucho fuera. esto que has hecho, eh? El Porque... tío se lo ha ido pensando, eh? No, no, Ara dices... voy a ir a la ya, fraude, frustració i fracasso. És que, y y que era així, era frau, eh, no cal que recordem les paraules de Chen a sí. la seva arribada. Eh, Champions, pal, tal... De... Frustració, només cal veure qualsevol pericu de peu de dia d'avui a l'estadi o quan passa per aquests micròfons i després eh, també fracàs. el fracàs és majúscul, vull dir aquesta administració ens ha portat dues vegades a segona divisió quan no tocàvem aquesta divisió des dels anys 90 començaments dels anys 90 jo sento molt de dolor, sincerament, i em fa molta pena la situació de l'Espanyol eh, veient aquella imatge, no?, esparpèntica, no?, amb les banderes darrere, no sé, aquest senyor jo pensa que representa un país o que, no sé, que, que està parlant d'alguna cosa que, que, que no sap ni de, del que parla. La imatge, mira, Barrantes, tienes les imágenes que te las han no enviado vist? eh, de la tal, me gustaría la imagen, no, no hace falta, o pone el discurso de fondo, pero que no se oiga, pero lo vamos sabiendo, la imatge a mi m'ha xocat. És la primera vegada, perquè moltes vegades institucionalment, jo no recordava, potser alguna altra vegada ha estat així, però jo no recordava aquesta imatge de la bandera de Xina... la bandera del español. es el escritorio sí. del descenso lo que pasa es que ahora han abierto un poco más el plano entonces ahora se ven las banderas en el descenso solo se veía él ahí leyendo el croma y ahora sí. se ve pues las banderitas que tiene ahí en su despacho esta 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 es la imagen que me imagino que es de como al, al, al la habitación del pánico sabes donde le dicen chen a la habitación <laughs> del pánico no no me jodas sí sí entonces tiene que ir allí cada seis meses a hacer este discurso enlatado donde no tiene ni la fotografía de los hijos no, no hay nada o sea, eso es una habitación donde no hay nada para ser qué posa ya un mac qué mac Què deu posar a dalt? Adeu, a dalt fica... Som l'Espanyol, això és la nostra vida? Posa, posa con paciencia saliva se la metió el elefante a la hormiga. Més o menys. Ah, más vale. o, és, la, és literal. Bueno, ehm, a veure... El tema de la Junta. Tu has escoltat una mica la Junta, ells dos no. Eh, de tota manera, no hi ha grans coses que s'hagin dit a la Junta. Sí que s'ha reconegut que si eh, la Liga obliga l'Espanyol a fer una ampliació de capital, cosa que ja se sabia. Si no obliga, no, no, no ho faran però... Eh, I després dels fitxatges no ha quedat gens clar, tot i que eh, sí que ha dit eh, Gara que lo analizaremos, el mercado, i estaremos presentes com lo estuvimos en el mercado anterior. Bueno, ja sabem que ell no suelta prenda. Jo és que estic molt... És a dir, no, no me'ls crec. Parlo de la propietat, eh? I ho hem parlat moltes vegades i malauradament en seguirem parlant i crec que ens fem molt repetitius també perquè eh, almenys cada vegada que vinc, que vinc aquí acabem parlant de, de, de Chen i de, del projecte, el no projecte, si funciona o no funciona. Però és que jo ja és que no me'ls crec. No me'ls crec, estic molt desanimat, eh, només cal veure la trajectòria que porta aquest club i no hi confio, és que no hi confio. Aleshores, eh, m'és igual el que em diguin. Òbviament, doncs, eh, ho escoltaré i n'estaré pendent perquè també és la meva feina, però, però no me'ls crec, eh, no hi confio i a partir d'aquí crec que la solució passa perquè marxin. Quan, com, qui vindrà després, això ja no ho sabem i també són incògnites, però ja està. És a dir, ja han dit, per cert, eh, han, negat, com sempre fan les, les ofertes, ha dit que bueno, eh, tal hipòtesis no se contempla, o sigui, com no existen hipòtesis ni tan sols... Eh, l'ha dit, això? ha Mau. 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 Però, en certa manera, també el, el discurs de Chen ja eh, deixa una mica implícit de que ell no marxarà. O, com a mínim, és el que diu. El, no son, és textual, però les últimes, les últimes frases del discurs, crec que ho hem comentat que aquí... Que està compromès. Sí, que està compromès sí. i que, en qualsevol cas, doncs... Xen eh, no, està no, online, no? No són gravacions? No, són gravacions. ¿no? O sigui, sí, o sea, una... no està ni, ni present en la... No. Per cert, que ara m'estic donant compte que una de les altres coses que, no, eh, eh, que hi ha a la sobre de la taula és eh, el llibre de la història de l'Espanyol. El llibre de la història d'Espanyol. Eh? A veure, que, que està compromès, doncs no en tenim cap dubte, només cal veure les inversions que, que ha fet, però és que això és igual. Vull dir, he arribat a un punt que... No sé, és que no, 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 no sé si vosaltres o algú veu alguna esperança en, en aquest projecte o en, en aquesta propietat. Eh, vaja, jo, jo crec que no i, i seguiran passant els mesos, seguiran passant els anys aquestes juntes d'accionistes, a més amb vídeos enllaunats que no, no, no apareix ni presencialment, que, ostres, ja que no viatges, ja que no vens aquí a Barcelona pels motius que sigui, també estaria bé que vingués, crec que ja, ja ho podria fer. Si a sobre, en una Junta General d'Accionistes, no té la voluntat d'aparèixer presencialment i respondre a certes coses in situ, doncs, és que què que ens queda? Ja està. Compte perquè eh, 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 o tallem a la Marta de fons o a veure si escoltarem alguna borrada. Eh, millor que la visis en tot cas, perquè està, estava, no, sonava de fons, però no, no s'ha entès bé el que deia, afortunadament. <laughs> afortunadament. Està allà parlant amb els companys. Recordeu que ara la Marta anirà quan eh, doncs cridin a tots els periodistes que els tenen a la sala segura a Palomares. Una cosa, Joan, que no ho entenc tampoc. Perquè Per què no estan el Consell i els periodistes a la mateixa sala? Però ara els faran pujar i allà podran eh, doncs parlar amb Mao, amb Mao Ye. Eh, Permeteu-vos que us parli del Che oh, i després... Bé. Sí, és que ho necessito. I després anem a parlar de futbol sí, sí, una sí, mica, sí, perquè, sí. perquè si no, esto ja cansa, ¿vale? Che Che, clar, és que és un bon, un, una bona entrada parlar del Che perquè és parlar de plaer, parlar de coses que ens agraden, com el futbol, eh? parlar de coses que d'alguna manera doncs, eh, són plaents, són magnífiques, que no només són un plaer pel paladar, sinó també per la vista, per la sensació tan bona que tu tens quan estàs al Txetxe, cuinant somnis a la vora del mar, amb el Txetxe restaurant, que com saps està a Castelldefels, i el porta amb mà ferma al Pedro Moya, que és un superpericó, i a més, doncs, eh, el tio està molt content si quan vas allà, eh, que ella et farà feliç, ja t'ho digui jo, a tu, a la teva família, Bé. als teus acompanyants, als teus clients, és un lloc perfecte per portar els teus clients, eh, doncs, i, i tu li dius, escolta, sóc de l'Espanyol, t'escolto, sé que el Xetxa Restaurant és una anuncia a la doncs veuràs que content es posa de que eh, tu també doncs, siguis part d'aquesta família, la gran família del Xetxa, que té doncs, aquest somni, aconseguir una estrella Michelin i ho fa precisament a base de somnis, cuinant somnis a la vora del mar. Xetxa Restaurant. Ok, això ja ho tenim. Parlem de futbol. Joan, a veure, explica'ns una mica el que volies dir l'altre dia amb els fils de Twitter. Estava bé. No, a veure, vaig, he tornat a veure els, els partits de, de l'Espanyol amb Ramis. Eh, em... Eh, també per entendre una mica el, el, per què passen les coses, no? perquè crec que ens hem d'allunyar, no? de no, o l'equip no juga res, o aquest jugador està jugant malament, sempre hi ha un per què, no? per què passen les coses, i crec que hem d'analitzar-ho, i és, és la gràcia de, de tot plegat. Eh, jo la conclusió que arribo, i de fet estic bastant d'acord amb el que va comentar l'Alberto, que va passar per aquí diria el dilluns, no? va venir, sí. eh, que a més va comentar també el, del, cap de, el cap de setmana, per mi hi ha una cosa positiva que té l'Espanyol i és que té un pla bastant reconeixible. És a dir, nosaltres des de fora sabem de quina manera vol jugar l'Espanyol. Després li pot sortir millor o pitjor, podem estar més o menys d'acord, però tenim clar com vol jugar aquest equip. Té dos patrons molt clars per, per atacar, vol ser un equip molt vertical i jo crec que el que li funciona a l'Espanyol és eh, la reiteració. És a dir, sempre vol atacar de la mateixa manera. Què passa? Que per qualitat i per talent de plantilla hi haurà vegades que això li serveix. Per exemple, l'altre dia, eh, ho vam veure, és a dir, la primera part vol atacar de la mateixa manera, la segona part, tot i els canvis, vol atacar de la mateixa manera amb alguns matisos, l'entrada de Pol Lozano, que és un jugador que et dona més qualitat en la, en la possessió, però vol atacar de la mateixa manera i així aconsegueix el gol i aconsegueix aquells minuts que penses, ostres, pot venir el segon i fins tot el tercer, fins quan arriba l'expulsió de, de Calero. Per tant, crec que el punt de millora claríssim és eh, en pilota quan l'equip necessita trobar alternatives o quan el rival t'iguala o et supera en intensitat, en duels. Ara, sempre vol atacar de la mateixa manera, amb la mateixa estructura, ja ho estem veient, els laterals molt en profunditat, els bandes que se'n van dins, una sortida de tres amb un migcampista, sempre és el mateix. Aleshores, jo crec que li, això li pot donar per pujar perfectament, li pot donar per pujar perfectament, però crec que el marge de millora, i segur que Ramis ja està treballant, perquè més ja ho diu a les rodes de premsa, és què passa quan això no ens serveix, quan aquests patrons que estem utilitzant no ens serveixen, allà hem de buscar alternatives i això passa, sobretot, per no precipitar-se. És que és increïble la, la, la quantitat de jugades que hi ha que l'Espanyol es precipita en situacions que no té per què precipitar-se. Hi haurà moments que tu et pots precipitar o pots ser més vertical, però hi ha moments que només que circulis una mica més la, la pilota, només que tinguis, en comptes de tres passades, en facis deu, ja arribes. Perquè de fet, és... Ramis ho va dir que el que havia fallat més era la precipitació. És que és, és, que és claríssim. Ara, és una cosa que, que es repeteix des de la jornada 1, uh, perquè amb Luis García també passava, eh? no tant com amb Ramis, perquè jo crec que Luis era molt, insistia molt més en aquesta pausa, però també veia en precipitació. I, sobretot sobre arriba. amb el marcador a favor, a vegades també. És a dir, a vegades l'Espanyol li succeeix això quan no té la necessitat de fer-ho, perquè si tu vas per darrere al marcador i has de buscar desesperadament un empat perquè estàs en el tram final del partit, doncs està bé que, que et precipitis o que busquis pilotes directes des de, des de la teva defensa fins al buscant els seus davanters, tot i no tenir perfils per, per fer-ho. Però és el que tu dius. Jo és que de vegades veig l'equip que va guanyant 1-0 i de sobte, doncs això, es precipita en pilota, no? Veus que els que els centrals intenten... Ells eh, cremen la pilota als peus i els migcampistes també i acaben eh, eh, llançant les, les possibilitats de generar un atac estructurat. No? No ho sé, jo ho veig també així una mica. Perquè al final, i també ho hem, ho hem comentat moltes vegades, en funció de com ataquis, defensaràs millor o pitjor. Si l'Espanyol comença a precipitar-se i comença a enviar pilotades, l'equip es fa molt llarg. Aleshores, quan perds la pilota, eh, hi ha molts més espais pel rival i a tu et costa molt més. En canvi, quan tu veus, és que hi ha jugades que passa això, que tu veus que entre els centrals i els migcampistes fan 3, 5, 4 passades, s'ajunten molt més, l'equip viatja junt a l'hora d'atacar i si no finalitzes la jugada i la perds, estàs molt més a prop de recuperar aquella, aquella pilota. No sempre ho podes fer, eh, però jo crec que és, és necessari. Després l'altre dia vam veure clar que l'Espanyol no té aquest perfil de davanter que jo crec que busquen en el mercat d'hivern, no sé si vindrà o no, però, ostres, si tu tens aquest perfil, aleshores ja pots jugar molt més el que està proposant a la Ramis, no? Perquè hi ha equips que ho fan, això de pilota llarga... Que el tio aguanta, que, que ens dona temps el davanter i Va. tu vas a la segona jugada. L'Espanyol tampoc té molts perfils per anar la, a la, segona jugada. Guado, Expósito... No, no. no, no. per no són mi no, sort, de... no, és un, un equip que destaqui en, de, en, això. D'anar al xoc i portar se una pilota o de... Sí, sí, claríssim. Yo quería preguntarle, Joan, eh, hay algunos entrenadores, y, y pongo a Ramis en este, en este grupo, todo, y que todo y que hemos empezado ganando muchos partidos en casa, el partido de Copa y dos contra el Alcorcón y, bueno, eh, y el Cheno, sí, sí, che. y veo que hay entrenadores que la primera parte están como guardando la, ¿sabes?, el, el, evitando ir perdiendo o, o concediendo para en la segunda parte cuando el equipo contrario está un poquito más cansado, ya presiona menos, ya te deja más espacios para jugar. Y te voy a poner, por ejemplo, entrenadores que he visto que hacen mucho esto. Aguirre. Aguirre. ¿lo hace? Bueno, Aguirre estaba eh, pensando en Aguirre. En Aguirre. Y, Vicente, Vicente, Simeone. Simeone. Sí, Simeone. Y Simeone, Simeone primer, vas a jugar a Campo Atlético Madrid totalmente. y los primeros 15 o 20 minutos dices, coño, pues, puedo pasarme la pelota aquí como si no pasa y nada. Y, y la segunda la parte Simeone es una película diferente. Y, dices, Hostia. y yo veo, y, y lo vi en, en el partido este contra el... El último partido eh, Zaragoza. contra el Zaragoza que en la primera parte no jugamos a nada, a nada, pero la segunda parte hubo un cambio de chip. Empezamos presionando mucho más alto. Eh, entonces yo no sé si si intuyes también que este es un poquito el plan de decir la primera parte que no pase nada y a la segunda parte con espacios el equipo más cansado, el equipo, los dos equipos más cansados lógicamente, pero aquí se impone la calidad y es mucho más fácil crear peligro. Es que no. Yo voy a arriscar ¿no? Es decir que... Home, es que pero hay muchos, hay muchos que lo hacen. ¿eh? Sí, sí, pero, sí, pero tienes pero... que tener No sé control... me gusta Pucha, yo pregunto pero, si pero es Paco, que este es el placo Para ¿sabes? hacer esto tienes que tener un control de juego por una parte y después una fiabilidad defensiva, que es lo que no tiene el español. Lo que más le falta precisamente. Decir, sí, sí que Cat Compro Casagona feh eso, a maqueta español es más fácil. Això a primera yo creo que costaría mucho mes El español no no podría. que la primera part no passa res i a la segona part intentem canviar el partit perquè moltes vegades no podries canviar el, el partit perquè el rival és, és millor. No sé, jo, cre jo crec que... És a dir, la segona part de l'altre dia o, el, o el, els primers minuts de la segona part de l'altre oh, dia, però els hem vist en primeres parts també, amb Ramis. És a dir, jo, jo no, no, crec que Ramis digui, escolteu, que la primera part no passi res, a la segona... Perquè si no, no fa, vull dir, que fa, si fa els tres canvis aquells... Vull dir, és, és tan... que vols sacsejar l'11. Exacte. Ah, no. Eh, no, jo, jo torno a dir el mateix. Crec que hm, juga de la mateixa manera sempre, però eh, hi, ha, hi ha matisos. Aleshores, es nota molt quan l'equip eh, juga amb una energia més, és més intens a l'hora de pressionar. Hm, Pere Milla i, i Braithwaite són dos futbolistes que quan pressionen, de veritat, eh, generen dificultats al rival, ho hem veure l'altre dia també. Bé, que so, són moltes coses. No crec que tot sigui la tàctica, ni molt menys, sinó a vegades és la sensació del jugador, eh, com estigui, eh, el rival... Eh, si veus que el rival et supera molt, doncs tu inconscientment ja vas cap enrere. Si el rival... No sé, són moltes coses, però vaja, crec que, que més enllà dels dos jo, patrons... Jo, però però un cosa... moment, que... deixeu-me dir sí. diverses coses. La primera, que s'ha acabat ja la Junta d'Accionistes, amb la qual cosa entenc que no trigarem gaire a poder escoltar avui, eh? la segona, que tinc que parlar de Nutrisport, que abans m'ho he deixat, i també d'Homi Xoc, i també de bueno, Finques Bramar, i, ja, vaig una mica estressau, però no passa res. I la tercera, Coves, que, que m'havia demanat la paraula una mica per puntualitzar el que estàvem parlant. Endavant. Sí, començo jo? Sí. Vale. Eh... Ara, Nutrisport, això m'has desconcentrat. Sí, no. Patrocina eh... Nutrisport, oi? Patrocina sí. Nutrisport. Eh, bueno, per mi aquesta, aquesta tàctica de no sé si de tirar la primera part o que no passi res, Tampoc ho acabo de veure que sigui així i si, i si fos així no, no m'agradaria, evidentment. Jo crec que el que va passar a l'últim partit és simplement que no va sortir el que s'havia plantejat a la primera part i al final fas tres canvis, eh, l'activació, que era, era el que estava pensant i no, no me'n recordava. Estic molt d'acord, de fet, no sé si estaré d'acord, és una cosa que també passava amb Diego Martínez. Mm. És a dir, i Ramis, que crec que en quant a la pressió vol fer una cosa similar crec que és el que li està passant. Quan l'equip pot pressionar, quan l'equip pot robar dalt i encadenar aquestes jugades, perquè al final, en un joc pos posicional tant amb Ramis com amb Diego Martínez, doncs potser no, no li traies tant suc a la plantilla, com ho feia Luis García. Al final, crec que l'equip depèn molt de robar a camp contrari, no? I amb Diego Martínez i amb, i amb Ramis estic tornant a tenir aquesta sensació, quan l'equip Té uns minuts que ho aconsegueix fer, eh, robar camp contrari i encadena jugades d'atac d'aquesta manera perquè eh doncs amb creació de jugades, si no està molt inspirat un Aguado o algun jugador així, doncs és complicat. Eh, crec que l'equip doncs eh, és la manera que té d'atacar i quan no ho pot fer, li costa moltíssim perquè ni té més enllà d'Aguado un jugador eh o un no només un jugador, eh, sinó un un sistema per eh, tenir la pilota i i, i fer bons atacs d'aquesta manera ni tampoc té un jugador, doncs el que, pensa, el que parlàvem, no? un jugador que, que rebi a 50 metres de la porteria i et pugui fer coses. Per tant, crec que al final l'equip depèn molt d'aquesta de, pressió i, i quan no la pot fer, com va ser la primera part, doncs eh, no surt les coses. Després tornem a aquesta qüestió. Deixeu-me, si us plau, eh, llegir per sobre doncs, eh, una nota de premsa que acaba d'alliberar lliberar l'APMAE. Units tornarem, és el seu hashtag que doncs, es consoliden, diuen, com a principal contrapès al grup Rastar, amb més de 12.000 accions en sala, eh, i doncs, eh, són el primer accionista present a la, a la Junta General, ha votat en contra de tot, i reclamen un nou model de gestió i la incorporació de consellers independents al Consell d'Administració, que ja hem dit que no ho faran, a no ser que els obligui la nova llei de l'esport, que estava ara mateix eh, coença encara. Han demanat tres pilars per una refundació institucional, renovació del Consell, reinventar l'espanyol i nous horitzons, renovar el, el Consell amb els amb nous consellers, un espanyol reinventat eh, doncs, per reconnectar amb l'espanyolisme que creuen que s'està perdent, nous horitzons, doncs, obrir-se a inversors que puguin ajudar a que eh, doncs, l'empresa i, la, i, la, i, la, i el, club tingui doncs, l'entrada de sàvia nova, de gent nova, i de nous eh, capitals. I en qualsevol cas, eh, el president de l'AMMAE, el Carles Bosch, ha dit primer de tot estem molt orgullosos i honorats per la quantitat de delegacions rebudes i el recolzament de nombrosos accionistes arribant al rècord de més de 12.000 accions delegades. Recordeu que, com us ho he explicat, Genètica Perica ha delegat totes les seves accions a l'AMMAE, la qual cosa ha fet que l'AMMAE vagi amb, molts, amb moltes accions en aquesta Junta, tot i que, per, bé que han anat amb moltes quantitativament, si comparem amb el que té Xenyanseng, doncs no deixen de ser Eh, anecdòtiques, lamentablement. Residual. Perquè residual, sí. perquè, perquè Xen ho té tot. Sí, però aquí s'obre un escenari que realment no havíem plantejat mai, i és el fet de que, evidentment, Raster, no sabem el que pensa i no sabem si estaria disposat a fer-ho, que és vendre parcialment les seves accions a l'Espanyol. És a dir, perquè si ells no volen vendre pel motiu que sigui, i creuen que l'Espanyol pot ser un valor futur per ells, doncs eh, que que venguin una part de, del club, no cal que, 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 que el venguin eh? en la seva totalitat però de les accions. Però jo, als xinesos no els agrada aquests models. Ja, ja ho entenc, eh? però vull dir, si arriben en aquest punt on el saben el que la seva gestió ha estat nefasta i està sent cada vegada pitjor i a més tenen a, a, la massa social en contra i tot és un drama per ells perquè realment se'ls està fent això bola i al final eh, acabarà encara pitjor del que estem ara eh, doncs no sé, jo crec que no, no estaria malament que per un inversor no tindria que fer un desembolsament tan gran a nivell econòmic, podria adquirir jo que sé, un percentatge gros de les accions que no sigui el que té la mai desgraciadament que ja m'agradaria que tinguessin molt més eh, i que tinguessin eh, un soci per dir-ho d'alguna manera, un copropietari també que que pogués eh doncs i eh, quin i quin compraria ¿Tú, bueno, tú, ¿tú, claro. crees que, ¿Tú crees que alguien puede estar interesado en comprar un porcentaje menor del 50%? Yo creo que sí que habría gente interesada en comprar a un precio adecuado un porcentaje de este club. Lo que no querría es tener a esta gente de socios, cosa que entiendo. Eso, eso es lo que sería lo complicado. Decirle que deberían estar con el grupo Raster, que además se querría quedar seguro la mayoría para poder seguir mandando a su antojo, eh, pues eso, la, la parte del de accionariado. Pero es que ya se han dado soluciones eh, alternativas porque Rastar, para Rastar la español, sembra que sigue, doncs, i sé que és el titular de sempre, una joguina més. És que, no, és que és una no, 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 tenen interès. Deixeu-me que us parli de Nutrisport, l'aliment dels esportistes. Com sabeu, doncs Nutrisport és un compliment proteínic amb dos productes que acaben de treure, que estan molt bé. Eh, el primer d'ells és la proteïna sense sucres, de sabor deliciós. El senyor Camí diu que li agrada molt. Eh, Nutrisport Ara, jo, Zero. m'emprenc bastant, últimament. Eh? Sí, I ara sabor eres... a Tabasco, eh? No, a Tabasco no, però mira. Eh? Xocolata, Clar. maduixa, vainilla, pinya i coco, galeta, xocolata blanca, multifruites, I... llet merengada, estan molt bons i tenen menys de 100 calories. I un preu fantàstic, 2,80. I després hi ha el Pudding Protein Zero, que són aquestes dos que veus allà dalt, que estan molt bé perquè és portarina sense sucres per poden portar com totes, però en un format pudding. Mira, mira, això em flipa. eh? tu et fots una d'aquestes i arribes amb dos abans que en cotxe. No, no sí, sí. Flipa, això. I i a més et dic una cosa, tenen una cullereta perquè no et taquis que a mi, menjant te així com un guarro pues així, i tota la barbeta ai, ai, aquesta gusts, me menjo, me menjo amb la mà, no, ja, és que ets un guarro ah. és que ja dic jo. la gent no ho sap perquè sembla que doncs, fa, dones el pego, però és un guarrot ja ho saps, eh, Nutrisport l'aliment dels esportistes, la venda dels teus gimnàs, botigues especialitzades a la teva farmàcia i la, i la seva web per suposar, la seva botiga web nutrisports.es ok, això ja ho hem fet Eh, farem una cosa, estan pujant els periodistes ara, venen a buscar-los i pujaran a dalt, parlaran amb Maoyer, ho gravarà la Marta Mendoza perquè tinguem bon àudio i ens ho enviarà, li explicarà el senyor Barrantes, així que quan tinguem el vídeo us ho posarem. Encara no ha passat, eh? tranquils, però serà gairebé rigorós directe. Estarem allà en directe i us ho enviarem eh, pocs segons després. Eh, encara estan esperant, eh? encara estan esperant. Eh, nois, Andorra, eh, saps què hi estava pensant, Joan? aquí al, al chat tinc el Sergio Gallardo que sempre em diu via Àlex Calvo, via Àlex Calvo Home, i jo eh, van veure. i, i Aquest jo i el Joan estiu. Camí vam veure en directe un Almeria Màlaga que va guanyar el Màlaga 0 a 1 amb una jugada d'Àlex Calvo que no, sé si va, no el gol no el fa fer però la centrada sí que va ser seva per banda dreta eh, i vam comentar ja que Àlex Calvo ens semblava un bon futbolista i d'altra banda, l'Andorra, i d'altra banda, també ens va semblar que tenia molt mala pinta a, a l'Almeria de Vicente Moreno, mm. però no pensàvem que tant perquè ha sigut un, vamos, una catàstrofe no? total. Sí, no, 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 no m'esperava bé, Jo crec que ningú s'esperava, no? i més amb les inversions que, que van fer. I sobre Àlex Calvo, amb, jo aquest nano el descobreix, bueno, vaig descobrir, Va vaig per primera vegada amb les inferiors d'Espanya, i em va semblar molt, molt interessant, uh, però bé, crec que encara està verd, eh? i encara li falta, evidentment és molt, és molt jove, però sí que és d'aquells futbolistes... Són futbolistes que també entren molt pels ulls, no? escarrans molt claro. tècnics que, que t'entren molts pels ulls, però vaja, jo crec que, que té, té talent, té, té projecció, i, i, la segona divisió és una bona, una bona categoria per ell. Veurem, jo crec que l'estil de l'Andorra li va bé a, a, a l'Espanyol, perquè fa que l'Espanyol sigui un equip més reactiu, que crec que Ramis és el que busca i crec que l'equip respon millor quan és un equip reactiu. Eh, també hem de ser conscients que hi haurà fases, tot i que l'Andorra no està molt bé aquest any, on ells et dominaran amb la pilota. És a dir, que tindran més la pilota crec que és evident. Després, traduir aquest domini en pilota en ocasions ja ho veurem, però és un equip que potser té possessions molt llargues i l'Espanyol ha d'anar corrent darrere la pilota durant força temps. Però també crec que és un equip que se li pot fer mal, sobretot en aquestes recuperacions que comentava el Coves, i ja estic molt d'acord, quan l'Espanyol és capaç de pressionar bé i recuperar val i té pocs metres per arribar a la porteria, allà és un equip molt perillós. I crec que en aquest Andorra que sempre vol sortir amb la pilota des del darrere, se li pot fer, se li pot fer mal. Què penseu? Sí, tiene razón Joan, pero ¿sabes què me pasa a mí? Yo estoy un poco en, en, la zona limbo, que me gustaría explotar, de verdad, contra muchas cosas que no me gustan, pero también estamos en el momento más importante seguramente de nuestra historia y hay que apoyar eh, porque nos lo estamos jugando todo, porque ahora mismo estamos a tres puntos todavía de ascenso directo y a lo mejor de aquí un, tres meses Es el mal momento, es, es, o sea, es, ya no podemos subir y entonces tendrá que explotar todo. Por eso hay que tener paciencia. A mí es que me da igual cómo juega el Andorra. Sí, seguramente eh, en, en, podremos tener, que es un poco como el Elche, ¿no? Que te, te va a tener la pelota y vas a. Pero es que yo vi el otro día el Girona y, y ya lo sé que el Girona ahora es. Pero a mí, te lo digo, es que estoy desanimado. A mí Ramis no me gusta desde el principio. O sea, le di un poco de margen, intenté, pero a mí no me gusta. Y te lo dije aquí cuando habían ganado dos partidos. No me gusta, no creo en este proyecto, no me gusta esta manera de enfocar. Creo que es pan para hoy, hombre para mañana. Y entonces estoy desanimado. Sí, a lo mejor vamos a Andorra, igual metemos un gol a los 15 minutos y es que, y, y, y ves cómo está el de Andorra sufriendo porque nos van a hacer un asedio eso en el mejor de los casos. Si el, es el Andorra el que empieza ganando 1-0, un, un pues igual nos pasa como noviedo que no nos acercamos ni a portería en, en todo el partido. Entonces puede ser que ganemos, puede ser, pero yo sinceramente en esos momentos estoy tan desanimado que Mira, me da igual el Andorra. No veo, no, no veo, te buen, no, no tengo buenas o sea, sensaciones. Y, y, perdona, y no critiqué a Vicente Moreno, no critiqué a Luis García, soy fan de Ruby. Eh, los cuatro entrenadores que tuvimos en la época, de, en el descenso, no me gustó ninguno, eso sí, pero tengo malas vibraciones, entonces estoy desanimado, es que esa es la realidad, me cuesta hacer el papel ahora de positivo, de, de sumar, de remar. Eh, ...porque no no, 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 no lo entiendo es normal Paco, es normal... ¿eh? ...yo creo que estamos aquí también para hacer terapia a veces... ...y es, es muy necesario... ...y porque yo estoy en el mismo punto... ...quiero decir, la realidad es que estás a cuatro puntos del líder... ...que tienes opciones, que tienes... ...cinco, eh, cinco. cinco perdón... ...tienes posibilidades de ascenso directo... ...están ahí, pero pero cuando amplías un poquito la imagen... ...y ves la, la, la situación actual de este club... ...te deprimes... ...imagínate hasta qué punto nos han minado la moral... ...y, y estamos bajos de, de ánimos... ...que para mí, ir ahora al campo de la Andorra es como cuando visitaba el Girona cuando ellos estaban en segunda y media tabla que voy allí pensando ay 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 que es un partido trampa que nos tienen ganas con todo el lío de Piqué en un campo pequeñito en un lugar con pocos aficionados pero que este va a ser el su partido del año e imagínate a dónde hemos llegado no ahora el Girona es líder de primera y tú estás eh, marcándote el objetivo de ganar en Andorra como estoy si también fuésemos a jugar contra un rival dificilísimo que seguro que será un rival duro y difícil pero pero que es más como la consecuencia de, de haber hecho tantísimas cosas mal en los últimos eh, tres años. Y, mmm... Y pensaba durante, a lo largo de esta semana que, que, que realmente eh, este club eh, es, es como una persona enferma, es una persona enferma a la que se le diagnosticó y sal, o sea, no se me saquen de contexto las palabras, eh, se le diagnosticó una enfermedad terminal y lo consiguieron recuperar hace tres años una serie de médicos y de profesionales que le dijeron, oiga, sí, sí, lo hemos vuelto a, a llevar a planta, le damos el alta, pero vaya con cuidado, eh, que se puede usted morir eh, si no se cuide, tal y no sé qué, y pum, otra vez aquí estamos. ¿Y qué pasa? que además este año los médicos ya no son los mismos, ahora nos han traído al que acaba de acabar la carrera, que además se lo han cargado y ha aparecido un señor que estaba ya a punto de jubilarse también y han dicho venga va, a ver si usted puede salvar esta situación a a este enfermo. Está sembrado, I, eh. Avui, avui estás I, no, fi, espera, y eh? y no només això, sino cada mes tens a al teu cos que ya no puede más, que son els aficionats, que estem fars y pero que venga va, que, que no pasa nada, ¿no? Y al final tot sempre es porta a una qüestió de fe. Y això no és una qüestió de fe, és el que diu al Paco. O sigui, jo eh puc eh, ramar i puc empuixar i puc eh, animar a la gent eh, des del meu humil punt de vista, però, però hi han d'haver-hi fets. I clar, el que no pots fer, com deia el Paco fa un moment, és enganyar la gent. Al final, eh, aquí hi ha unes realitats i, i ara mateix comptes amb molt, molts menys recursos que fa tres temporades quan estaves a segona i et va portar fins a l'última jornada guanyar la Lliga. Aleshores, és complicat fer volar coloms, jo crec, i, i desitjo que l'Espanyol eh, pugi a, a, a primera divisió aquesta temporada, però amb l'administració Chen això no s'acabarà i serà un problema recurrent, i si no és d'aquí 5, serà d'aquí 3 anys o d'aquí 4 anys que si no es fan les coses eh, amb un gir de 180 graus, tornarem a estar en aquesta categoria, segur, perquè és que el problema, i en aquest cas em sap molt de greu dir-ho, el càncer, amb aquesta paraula, és el ràster, el, sen... el ràster. El Y eso se ha extraer de aquí, de alguna manera. ¿Cómo? No sé. Sí, Alex, sí, estoy to totalmente de acuerdo. Pero, coño, es que si una vez... Yo tenía la esperanza con Luis García, digo, bueno, pero es que me da igual la propiedad, ¿ya? Porque la propiedad no se va a cambiar ni hoy ni mañana, ni, ni seguramente de aquí seis meses, eh, desgraciadamente. O sea, que eso ya lo tenemos ahí. Ya podemos cargar y cargar, que no lo vamos a solucionar, ¿vale? A no ser que llegue una, una venta, ya veremos. Eh, pero, o sea, si hubieran... Dice, bah, te cargas a Luis García. Dices, bueno, a ver, y hubieran traído un entrenador ilusionante. Solo no. con esta plantilla. Es que mira, eh, eh, yo, pues yo, yo pienso... Se trata ¿no? de un rumbo, Paco, es que no hay sí. ni un rumbo. Sí, dentro, sí. dentro del plan low cost de este club, el rumbo no existe. Porque por mucho que el señor Gargarza que lo ha repetido hoy, eh, le ha dado la importancia a, al hecho de tener un proyecto, aquí no ha habido proyectos y se, se ha cambiado el proyecto a, a, a las, primeras, las primeras 12 jornadas. Con lo cual, eh, claro, si tuvieses claro por lo que quieres apostar y el modelo futbolístico que quieres para el español de los próximos, ya no te digo cinco años, sino de los próximos dos, eh, yo te lo apoyo. A Muerte, pero es que además el español no, no tiene buenos profesionales y no tiene una visión de lo que quiere hacer a, a, a corto o medio plazo. No te hablo de, de, de a largo plazo, entonces está asegurado el fracaso sí. en, en eso. Sí, y si pero... además le sumas profesionales que no han sido contrastados como los que tuviste la última vez que, que bajaste, pues se me hace muy difícil creer y animar a la gente. Es así. Sí, pero tú imagínate, yo qué sé. ¿eh? Que hubieran traído a Rubi, ya lo sé, que me hago pesado. Y que Rubi le da por poner a, a Grajera de central derecho. Porque ya puedes, ya puede Ramis hacerlo todo para juntar el espacio, para que no haya espacios, juntar el equipo mucho más ordenado. Que luego te viene Calero y te saca una roja al minuto 5, Que luego viene Cabrera contra el Valladolid y le regala la pelota al delantero, que luego la falla, pero que esto puede ser tres puntos que pierdas en un partido de liga. Eh, o sea, y te viene y te pone garajera de, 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 de central derecho, que quieras o no, con la pelota en los pies y defendiendo, a mí creo que me va a dar más garantía del central derecho que tengamos. Se llama Sergio Gómez o se llama Calero, ¿vale? Que luego te pone en el medio del campo a pol con aguado. ¿vale? Te estoy poniendo un ejemplo, estoy jugando a entrenador, ya lo sé. Que te pone a algún extremo, ya lo sabéis que me gusta, a pierna cambiada. Dices, hostia, vale, tenemos la misma propiedad, tenemos el mismo CEO. Eh, pero por lo menos, por lo menos el domingo, vas al campo. Y dices, hostia, puedes perder, porque puedes perder, porque podemos perder como cualquiera. Pero vas animado, vas con ganas de ver cosas. Y con un poquito de suerte, consigues un equipo, ya no te diré que juegue como el Girona, pero con esa filosofía. Que al final es como se valorizan los jugadores, como se lo pasa bien la gente y con lo que te da títulos. Porque estos entrenadores tipo Ramis se están, o sea, se están quedando siempre en segundo plano. Y por eso Simeone, con todo el dinero que el Atlético de Madrid no acaba nunca de ganar nada. Porque. Los que triunfan son los, me sabe muy mal, pero los guardiolas, los artetas entrenadores que proponen, que evolucionan y creo que hemos dado dos pasos atrás, pero no para dar tres para adelante y eso es lo que a mí me tiene desanimado. Lo veo y digo estamos perdiendo el tiempo y me sabe fatal, pero es lo que veo. Pero así, estic... sí, es que tú firmo todo, ¿eh? El que, el que dius, pero yo creo que aquí no es Schonosval, al español y no nos parlo de la propiedad, ¿eh? Parlo a nivel entorno. parlo a nivell afició en general, no entren en casos particulars i evidentment hi ha excepcions, però sí, crec que en general aquest tipus de, de visió, perquè això és una visió de club, eh? no només és un entrenador, sinó una direcció esportiva, un entrenador, o el president, tot, l'afició, la premsa, crec que això aquí no es vol, no es vol, perquè per voler això ha d'haver-hi una paciència i aquí no hi ha, no hi ha, no hi ha paciència. Dit això, jo crec que part de la millora de l'Espanyol, o una part, o algú que pot aportar, és Pol Lozano. Crec que és un jugador que per mi ha de jugar. Guanya menys duels al mig del camp que Grajera? Sí, Grajera guanya bastants duels. Jo abans no veia gens a Grajera de central, ara ho començo a veure, també veient els problemes defensius en aspectes individuals, eh, de Calero, i que Sergi Gómez... Eh, per mi no és un central eh, fiable, tampoc. Aleshores, el moviment aquest de grajera central, Lozano Maguado, m'agrada. També et dic que em costa veure que ho carreguis. No, no, això no ho farà. Sí. Sí, sí, no sí. No no farà. Això és el aquest, que, que vol el Paco, però no sí. ho farà. Eh, el que heu de fer vosaltres és, perquè ja sembla que no plou, sembla que no plou, és veritat, no plou, però algun dia plourà. I tu has de tenir les teves estructures ben aïllades, perquè, si no, malament rai. Com ho has de fer? Doncs amb una empresa superprofessional, amb una empresa pàrica, i amb una empresa que té la millor tecnologia del mercat, i amb una empresa que es diu, senyor Barrantes, Omishoc. Clar, home, Omishoc, si sí, t'ho estic dient cada dia, ho estic repetint cada dia, però és que no et queda clar, sembla que no et queda clar. Has d'aïllar i impermeabilitzar les teves cobertes, els teus terrats, totes les superfícies on impacta l'aigua. És molt important, és molt important que ho facis de la millor manera, de demà d'un professional 100% professional i de demà d'una empresa que és 100% eficaç. I a més... Sempa Semparis. Què més vols? Umi Shock. Tenen un telèfon 644 764 478. 644 764 478 i la seva web 47 què? Estic apuntant. 478. Ah, vale, vale. I la seva web umishock.com. Que has de trucar a Umi Shock. Pues sí, jo Fé tinc moltes tinc moltes cuides a nivell general. Ja no faré la broma de l'espanyol que està més gastada que que calero, però però sí, sí. necessito parar les fuites de la meva vida. Sí? sí tens sí. moltes... Sí, bueno, bueno. sí, sí. pues ja saps, un mixoc, posa't en les mans dels millors, un mixoc. Eh, perfecte. La Marta Mendoza crec que en aquest moment està eh, parlant amb Maoyer, encara no. Bueno, ella i la resta de periodistes que estan atenent, en qualsevol cas, eh, intentarem a veure si tenim algun tipus de, de feedback i poder escoltar el que diu Mao. Sé que preguntaran, segurament, doncs sobre el primer mercat, que s'inicia ja, eh, i que en el qual doncs, eh, hauríem de tenir algun input. Si esperem que ens el digui Garagarza malament rai, tampoc és que Mao sigui molt més il·lustratiu, però com a mínim a veure... També, ens també, expliquen. també entenc, i, i mira que això eh, ens perjudica els periodistes, eh, però jo també entenc que no diguin res. Claro. Si, claro, claro. Gràcies, Joan. Merci. Si, Merci. és si la fórmula Olave que te lleva merci. a ser primero en el grupo de Champions, vale, que no dice nada a los no. periodistas, però si és es este... Pues... Parlo uh, públicament, eh? després sí. a mi, i, i ho he reclamat moltes vegades, jo M'agrada que, que t'orientin. És a dir, escenari ideal, que jo truqui a Garagarza, Garagarza, aquí fitxem, i em digui, doncs mira, aquest, aquest i aquest. Això, impossible. Això no amb Garagarza passarà. i amb qualsevol director esportiu. Però que t'orientin d'alguna manera, a mi m'agrada, perquè et donin context. No, no que, Però... que, que directament et tanquin la porta i no t'agafin ni el telèfon. Que aquest és el, el problema, el que ha passat amb, amb Garagarza a, a aquesta temporada. Ara... Eh, jo entenc que no diguin res. I repeteixo, si jo fos director esportiu, jo tampoc donaria... Tu no has vist la seva compareixència avui, m'imagino que després la veuràs, però no sé si vosaltres, que l'heu vista, eh, també heu extret aquesta conclusió de que però Garagarta estava representant altres, eh, com parlant del club des d'altres àmbits que no és la direcció esportiva o sigui, estava es parlant de l'Espanyol com si fos el CEO, literalment o sigui, donant explicacions de què ha de fer un director esportiu això és evident, però més enllà d'això m'ha donat la sensació de una vegada més, el representante de l'Espanyol en la tierra I, i no ho sé, em sembla com a mínim eh, un, unes, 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 una sèrie de coses que, que ell no ha de, de fer, vull dir i ell s'ha de centrar en la seva tasca, que és importantíssima, però no precisament en aquesta. És a dir, jo crec que hi ha tan poca gent dintre de l'estructura directiva de l'Espanyol, per no dir ningú, que, que està assumint uns rols que, que no li toquen en aquest senyor i cada més jo crec que ni li convenen ni, ni, ni el beneficien. Però els assumeix perquè ell els vol assumir, perquè no hi ha ningú que els vulgui assumir i aleshores els assumeix. Totes, dues coses. Sí. sí. Però jo crec que ell, ell s'hi sent còmode. Jo crec que a ell li agrada i, i, i li va. I segurament a, a l'Eivar seria una cosa semblant. Claro, se sí. salvan las distancias, claramente. Claro, pero es que le és a le Claro, pero ell ja ha arribat però... aquí, s'ha trobat un context en el que pot seguir fent una miqueta, imagino, el mous operandi que hi tenia allà, Doncs és normal, sí, però clar. sí, és que al final pràcticament menys eh, un moment que ha parlat una miqueta de la valoració de la plantilla i alguna cosa pràcticament sembla que hagués fet una, una sí, presentació sí. Com, a, sí, sí. com a cap del futbol base. Perquè, què perquè... volem d'aquest club o en els pròxims club? anys? O sigui, aquesta et donava la sensació que no, era... Les no ha les parlat les gaire del de, que són fitxatges, ventes, la plantilla... Ha parlat una miqueta. Eh, bueno, al final, ja gent que ho veu com una cosa positiva, no hi ha ningú que, que s'imposi una mica, doncs eh, ell sí que ho ha fet. No sé, a mi sí que em sembla que és una mica estrany, no? que sigui el director esportiu el que sembla que porta tot el club per dins. Ai, boi. No, eh, el que està clar és que... Bé, bueno, ell també ha parlat una mica de d'un model una mica col·legiat, és a dir, que no les decisions es prenien entre moltes persones. Això sabem que no és així, mm -hmm. perquè tenim molts casos de que la seva, la seva veu és la que marca les directrius en, en tot. Ell és una persona més molt intervencionista, no és un directiu, per exemple, que no, no estigui doncs, a sobre de la situació i em consta que... Doncs, eh, pren decisions a, fins i tot a nivells bastant... Eh, vaja, que no serien els àmbits als quals hauria d'entrar un director esportiu més que res per, la, per, la, per el calado de les qüestions. Clar, però no? aquí tornem al, al problema de, de base que és estructural. És a dir, el, és a dir si, si a ell li diu, si ell li donen llibertat jo entenc que ell intervingui on li dóna la, li la gana, no? Escolta, m'han donat aquest càrrec de responsabilitat, soc director esportiu, Ostres, però a mi ningú m'està lligant de mans i peus, per tant, puc anar al cadet bé i puc dir això no ho esteu fent bé, o puc anar al del filial i puc dir canvieu això. El problema és aquest, que, que se li doni llibertat sempre a les persones que venen de fora i que no se'ls acoti d'alguna manera no? en, el, en, el, en les seves posicions. Després ell com a director esportiu tindrà l'última paraula, també em sembla bé, però, però és, és el problema aquest d'entregar les claus... A, a qualsevol persona, sigui Garagarza, sigui Rufete en el, en el seu moment, Diego Martínez fins i tot. Sí, Totalment. Diego és Martínez en, va ser una en persona que va... Entregues les claus del club a una persona que probablement en un parell d'anys ja no estarà. I en aquests dos anys... O, hi... Home, en un parell d'anys! Un parell d'anys uh, en el cas d'arrastar és moltíssim! Siendo generoso. Siendo generoso. Siendo generoso. Mm -hmm. Seis meses. Aleshores, aquesta persona s'està dos anys intentant canviar el model i, i imposar el seu model, cosa que em sembla normal i al cap de dos anys ja no hi és, torna un altre, li tornes a entregar les claus, i així successivament. I clar, potser el model és de color negre i el següent és de color verd. Que no, no, tenen però, res no, hi ha una cosa més dels models, i us ho explicaré, i és que són models molt personalistes. Sí. És a dir, al sí. final, el que el que ha explicat Garagarza eh, són obvietats que podria signar qualsevol director esportiu dels que ha passat per aquí. El problema és que, eh, i, i això va passar amb Rufete, i ha passat també passava menys en Pere Arnau, per exemple, que era menys personalista en aquest aspecte, que ell va Eh, com si diguéssim... també perquè portava molts anys eh, no, i perquè a ja la seva estructura la manera de pensar l'estructura ja era diferent sí. el problema és que tu t'has d'adaptar a una estructura de club que ja ha d'estar més o menys eh, formada, no? i t'has d'adaptar a la filosofia d'aquell club I, i aquí és al revés, aquell director esportiu que arriba eh, adapta la seva filosofia al 100% a, a l'estructura d'aquest club i aleshores és el que tu dius vas, vas d'una banda a una altra no? i això genera doncs, eh, inestabilitat. I això perquè... és més culpa del club sí, home, que no clar, de la persona de la que ve. Culpa, eh? Evidentment evidentment, però, però clar, sabeu... si, si no hi ets aquí activament per estar amb aquests professionals Correcte, que estan a dia, no dia, dia amb el no club, és, és, molt, és molt complicat veure-ho, perquè quan ho veus ja és tard. Nois, eh, abans eh, de proseguir, tenim eh, el vídeo de la compareixença del senyor Maoyer, el té preparat ja Santi Barrantes, sí. anem a escoltar-lo. Vinga, som-hi. general dels números que avui heu, aprovat, um, eh, pèrdues sí. en relació als últims anys, pèrdues d'aquest curs, sempre veuen no tantes pel curs que ve, és a dir, hi, ha una certa preocupació o, com, com ho valoreu? Ens preocupa la tendència, però estem prenent mesures per aturar o minimitzar. No? Estem revertint tot això. El que hem exposat a la Junta són les mesures o el diagnòstic fins ara, la situació actual i totes les mesures que haurem de prendre per revertir aquesta situació. Hi ha, hi ha mesures concretes, hi ha, hi ha pla i una estratègia per, sortint d'aquesta situació. I, I en poques paraules, si poguessis generalitzar per on passen aquestes mesures, aquest pla d'això, què, què ens explicaries? Aquest tipus de mesures generalitzat és molt fàcil, però portar-lo a terme sempre és més complicat, no? com totes les empreses. S'ha de contenir despeses i incrementar ingressos. Estem treballant fort en pujar ingressos i revisant el procediments interns per buscar aquesta eficiència no? en, els, en les despeses com que som un club de futbol, sempre passa per guanyar. No? El resultat esportiu marcarà el resultat final de totes aquestes mesures. 100% per eh, cert, en el missatge de videoconferència ha, ha reformat el compromís eh, banda sí. dels rumors que anaven apareixent els últims temps sobre la venda del, del grup. Eh, compromís extensiu, m'imagino, tots els estaments d'això, res que s'acosti a una possible venda del club ara mateix? El compromís sempre hi ha, hi ha estat i hi és. No? Aquest, aquest any, com l'altra vegada que vam a segona divisió, és quan més necessita el club no? d'aquest compromís del màxim accionista i mai n'ha faltat. A nivell deportiu, mmm, se preveuen no, diverses novedades en l'equip en el mercat d'invern? Com muy bien expuso Fran eh, en la Junta, ¿no? eh, treballar que sobre una plantilla actual. Tenemos una plantilla compensada y el equipo, por supuesto, estará al tanto de lo que pueda suceder en el mercado, de lo que hay en el mercado. Eh, el criterio de trabajo es el mismo que el mercado de verano. Pero hay clara intención de reforzarlo. Siempre que se pueda reforzar, mejorar, hay que luchar por ello. No solamente pensamos por este año, sino teniendo una visión de cara al año que viene también. Si se puede adelantar trabajo o lo que sea de cara al verano, estaremos atentos. Bueno, eh, decíais el, hace unos días que el español cuenta con margen salarial. ¿Este margen salarial va a ir acompañado de un esfuerzo económico por parte del presidente? Bueno, todos los márgenes salariales hay generado. El culpe está en pérdidas, como sabéis. ¿no? El margen salarial adicional siempre es consecuencia de la apuesta de la, de la propiedad. ¿Qué lectura hace el club de que tan solo hubiese ocho? accionistas presentes en, en la sala. Bueno, es un modelo mixto. Eh, como viene dando después de la pandemia, hemos intentado dar flexibilidad y facilidad a todas las personas que puedan seguir en la junta de diferentes formas. Siguiendo un poquito con cheo, lo que ha dicho Sergi, eh, ¿descartáis completamente una venta del club? No, nosotros no contemplamos esa, esa posibilidad, o sea, estamos centrados en trabajar en nuestro proyecto. ¿Y en lo deportivo hay cierta preocupación porque el equipo lleve ya tantas jornadas, por ejemplo, estando fuera de las posiciones de ascenso directo y eso lo, lo hilo un poco con la necesidad de reforzarse o no ahora en invierno? No, yo creo que hay más que preocupación, hay convicción, que estamos yendo por el buen camino, el equipo está convencido. O sea, con el nuevo Mister estamos encajando eh, las, las ideas y, y confiamos que tiene que ir llegando los, los resultados. Con o sea, el, se, el ¿se están cumpliendo expectativas con el nuevo Mister? Claro, sí. Y sobre los horarios quería preguntarle, ha salido el de Copa del Rey, en este caso, Día de Reyes, a las 5 de la tarde. Hemos conocido que somos el equipo de primera y segunda que más, jornada, más jornadas ha jugado entre semana, que más tarde juega. El club se ha quejado, lo va a hacer públicamente. ¿Cuál es la postura que tiene el club ante este agravio? Creo que ya es patente y muy claro. Eh, los datos son claros. Copa del Rey es reciente y es otra organización. ¿no? De cara a la liga hemos presentado quejas oficiales. Internas y esperamos que de cara a la segunda vuelta se nos compense de alguna forma. Comentaba el director de deportivo en, en su parlamento que el club debe cuidar las formas. Eh, él las está perdiendo con bastante seguridad, según las informaciones que tengo, en la Ciudad Deportiva, humillando a trabajadores del área deportiva y a jugadores de la cantera. ¿El club tiene conocimiento de estos hechos? Yo no tengo información de esos hechos. Yo creo que es una persona respetuosa con todos los compañeros y así lo he notado yo en qué, el día a día. Y que jugadores salgan llorando de vestuario después de sus charlas, ¿es normal? Bueno, el motivo eh, no, no sé si será por su forma, pero yo creo que aquí somos profesionales, eh, asumimos unos, unas obligaciones y responsabilidades, ¿no? A nivel jugador, técnico, eh, dirección deportiva presión, cada uno tendrá la suya. No sé cómo lo afronta cada uno. Pues... Respecto al mercado invernal si ¿sí tiene algún tipo de temor sobre la marcha de un futbolista importante? A día de hoy no tenemos esa preocupación. Yo creo que hay convicción y compromiso de todos los jugadores. ¿Cuáles son los nuevos consejeros que se han incorporado al consejo? Porque se ha aprobado el cambio de algunos hay, hay... consejeros, pero no, no hemos sabido quiénes serán. No hay nuevas incorporaciones. ¿Cuándo se ha votado? ¿No se ha dicho? No, es una salida por motivos personales del vicepresidente. ¿Quién es el vicepresidente en este caso? El no, señor Juan. Vale. Una pregunta más. Sí, yo la, la última ya está. Eh, eh, imagino que a nivel de, de planificación deportiva se han reunido con, con Ramis. No sé si Ramis nos ha pedido algún fichaje ya para invierno o si saben qué posiciones hay que, hay que reforzar este invierno. No, ese trabajo Fran lo lleva haciendo el día a día. Haremos un seguimiento, pero ahora mismo no hay nada concreto. No. ¿no, les, no les ha pedido ningún fichaje de aumento en el programa. Ahora no hay no, no, ninguna petición concreta. Volve, Don Sebastián a Maoyé. Eh, bueno... Ojo, eh, el señor Juan sí, tiene una entrevista. Eh, el señor que Wang, ha admitido, eh. no, Bueno, pero es que el señor Juan es un empleado de Chen. Bueno, yo qué sé, busquemos... Como en es un el empleado LinkedIn. de Chen, pues en lugar de estar en un lado, lo ha puesto en el otro. Esto es lo que ha pasado, no te preocupes. Me río por no llorar. Es que es, es lo que hay. compta amb les preguntes de Josete de jugadors que salen llorando eh del vestuari, entenc que són jugadors de futbol base i tot, no? Perquè a més ell és una persona molt especialista en el futbol base Format. i també i també mm, ha dit doncs que les formes de Garagarza, d'alguna cosa nosaltres sí que sabíem algú, però clar eh no són les més eh, polite. No? Bueno, però ella ha respost després també que cadascú eh gestiona les pressions com pot, no? Està bé que que l'administració gent parli de les pressions no? De, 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 com cadascú aguanta les pressions a nivell de, doncs, no? de, de quan tens un moment incòmode o has de donar a la cara quan baixes de segona o quan et fan una entrevista, doncs, no ho sé, em sembla bastant de mal gust que digui que, o insinui que igual que aquests xavals no aguanten la pressió perquè el director esportiu del club entri a escridassar a futbolistes de, del futbol base. La veritat està una mica fora de lloc. Compte també amb el que li han dit a la Marta quan la pregunta de la Marta sobre els horaris, que li ha dit que l'Espanyol ha formulat unes queixes a nivell intern, no són molt de queixar-se a nivell extern. Tenim a la Marta, anem a escoltar-la. Hola, Marta, com estàs? Ui, espera, que no t'escoltem. Ara, ara t'escoltem, perdó. Comença ara? un altre cop, sisplau, sí. De que ja ho he escoltat a Mau, estan contents amb Ramis? Sí, sí, sí. sí bueno, és una de les preguntes, s'estan complint expectatives i, i res, doncs em queda una miqueta també que esperen que es pugui compensar en aquesta segona volta el tema dels horaris. Oye, uh, tens a Josete que marxava per allà. A veure si l'atraca-lo una mica. sí. mica. Josete. Josete. ¿Puede ser un atraco en directo? No sí, le... breve. Sí, sí, sí. Me tapa aquí. Ve, ve, ve. Venga. Venga a ver, jos... A ver, no, hemos ver. escuchado ahora tus preguntas. Josete, ¿cómo I... estás, guapo? Nada, a ver si nos puedes explicar un poco. ¿Le deja, déjale un, un texto eso es perfecto me encanta la tecnología nos escuchas bien ahora Josete? es la otra oreja ahora ¿Josete? ahora perfecto no no que nos han sorprendido Entonces, mucho han sorprendido mucho tus preguntas eh, sobre, sobre las, las formas de garagarza es igual eh, puse vos posa tals tú als dos y tú le ibas a explicar os han desconectado los AirPods se os han desconectado. es que queréis hacer muchas cosas y no podéis hacer nada Puse una otra copa al pues, Marta. Posa tal tú. Tú, tú, al dos. Tú. No, no va a Bueno, ahora faremos una otra trucada. Venga, faremos una trucada. Venga, eh, talla. Diles por línea antena que queréis hacer aquí. Yo estaba escuchando justo y ahora se ha caído. Ara, sí. No, no se ha caído, no se ha caído, Marta. Que has cerrado los iPods cuando los pasas. No pasa nada, es que claro que está la tecnología de última hora. Ara, ara, ara parlem amb la Marta eh, i, i, tornem a, a, a fer això, a veure, perquè m'interessa veure això de que explica José Té. Eh... M'ha sorprès el, que, que siguin tan optimistes a nivell de resultats. Evidentment, Ramis, que porta 5, 5 partits, no són? 5 partits? O 5, Liga, 5. 5 i el de Copa, cinco no? 5 i Copa, sí. Eh, crec que és, encara necessita més temps per poder-lo jutjar amb, amb, més arguments, tot i que evidentment ja en tenim i ja, ja en parlem, però em sorprèn que, que venguin aquest optimisme de que, ostres, que... que, que... El que passa és es que, que, que resposta que diria que dijeras eh, se han cumplido les expectatives con Ramis? Jo no sé lo que piensa, espero que piense que no, però què quieres que responda? Hombre, podia haber sido menos contundente poder decir, pues de momento acaba lleva cinco partidos, vamos a ver, ¿no? Vamos a tener poder trazar un poco un impasse, a ver, pero estamos contentos con su trabajo. Jo, jo crec que, no sé. ara... Escolta, Espera, es te a la Marta, bien. va, que te a la Marta y al Josete, ahora Nirem. Marta, Josete, en auricular. Millo, se escucha ¿eh? perfecto. Millo, se escucha perfecta. Josete, te decía que ha causado bastante revuelo eh, tus preguntas. Y si nos podías aclarar un poquito algo al respecto. Esto, esto las formas de Garagarza, que ya teníamos noticia de que no eran demasiado buenas. Y esto de que algún jugador haya salido llorando, entendemos que al jugador del fútbol base, ¿no? Sí, sí, sí. Jugadores de algún equipo han sufrido las reprimendas con palabras altisonantes y gritos de Garagarza. Bueno, tiene una manera de proceder que quizás en el EIBAR funcionaba y era aprobada, pero cuando él mismo habla en, en su presentación, en su alocución, de guardar las formas de cuidarlas, el primero que tiene que cuidarlas es él, porque está humillando a trabajadores profesionales de, de la Dani Jarque. Y a jugadores, con su comportamiento y con el lenguaje que emplea y su actitud. Es algo que debería corregir si quiere que su trabajo funcione, porque a base de palos no se consiguen resultados, sobre todo cuando hay algunos palos que son injustificados. Correcto. Eh, ¿Qué impresión ha sacado, José, te abusando un poco más? Última pregunta de la Junta y de las comparecencias, tanto la de Mao como la de Garagarza. Bueno, la de la Junta General me ha parecido lo que es actualmente el español: frialdad, eh, poca transparencia, eh, mucho humo y poca claridad. Y ya está. De lo que ha dicho Mau, de, de lo que ha dicho Garagarza, es un organigrama que se ha presentado en la pared, que no se ve sobre el papel, entre otras cosas, porque yo creo. Está haciendo recordias y el fútbol, la ciudad deportiva no es ajena, con lo cual muchas de las cosas que él pretende hacer no se podrán llevar a cabo por eh, falta de recursos económicos. Él, cuando habla de tener grandes profesionales, pues quizás debería de empezar a ficharlos, pero los grandes profesionales no son baratos. Perfecto, muchas gracias, José. Y, disculpa la traco, gracias, amigo. Adiós, hasta luego. Molt bé. Marta, doncs eh, res més. Eh, coincideixo bastant amb el que ha dit el José de respecte a la frialdat. La frialdat, la, la, fredor és el que transmet i el fet aquest de no implicar-se emocionalment ni a contestar les preguntes i una mica doncs, eh, això mateix és el que... De... Això que està ambient desengelat és una miqueta el que jo crec que precedeix. Eh, Però ja no només no l'ambient, sinó no? sinó ometre informació, també, perquè costa tant dir estem buscant un central, un lateral. No estem dient ni que ens diguin la xifra del límit salarial, que, perquè després això, evidentment, en una taula de negociació et fa sortir mal parat perquè t'atracaran o t'intentaran atracar més. És a dir, però hi ha coses, és evident, el propi míster l'altre en roda de premsa sense que se li pregunti, li cau, li cau la referència a mercat d'hivern, de la necessitat d'incorporar jugadors per tant, no entenc per què no reconeixer que per molt que s'analitzi a l'espanyol necessita reforçar-se. Està compte. I estan buscant aquest mercat. Per tant, no entenc el per què no reconeixer obertament. Totalment d'acord, Marta. Escolta, despedim aquí la connexió. Gràcies per la teva feina i, i ens veiem ja demà Basta. aquí a l'estudi. No, no, bueno, tu i jo ens veiem abans, eh, però a un altra ens Ens veiem banda, ara. Hem, ens veiem ara, sí. Perfecte, fins ara. Adéu, Marta. Eh. Jo, és a dir, torno a insistir, eh? Crec que, és a dir, em sembla normal que no que no donin pistes públicament sobre fitxatges, eh? A mi m'encantaria també que ens expliquessin totes les posicions que volen reforçar, eh entenc que no ho facin. Crec que no s'ha de donar pistes al, al mercat, ho fan molt pocs eh, directors esportius i, i en aquest cas eh, ho entenc. Però sí que en altres, en altres respostes o sigui, jo crec que es pot ser, es pot ser més, més sincer i, sí. i, I, no i, i no tirar de... Exacte, i no tirar de tòpics intentar humanitzar més les coses que passen perquè no, no estem parlant d'un planeta totalment diferent que funciona diferent al que vivim nosaltres, no? I, òbviament, on doncs, si Mao o la Junta Directiva o qui sigui no creu o no confia en Ramis, avui no sortirà i et dirà, no, és que no ens està agradant gens el treball de, de Ramis, això ho entenc, però crec que parlar les coses des de la naturalitat és que no passa res, perquè aleshores, què provoca? Que les paraules de, de Mau no ens les creiem Clar. i genera encara més malestar. Ja, està. ja tens el problema de que tens un president a 11.000 quilòmetres mm. però és que les persones que tenim aquí no transmeten res. Aquest és un problema molt greu del club i que el club no detecta i si el té detectat els hi rota. I perquè s'ha perdut identitat, que, que, que és un dels problemes més grans que té l'Espanyol, que ha perdut tota la identitat que tenia. És que no en té, l'Espanyol, la identitat. I, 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 I aquest esforç, perquè fan un esforç, en comptes de per comunicar, per no comunicar. Mm fa és... un esforç per no dir res clar, que a més és molt evident vull dir que és molt forçat que es veu i és el que diu el Joan, és que això transmet més mal a Maró més inquietud, perquè aleshores tu et penses escenaris ficticis on creus que t'estan enganyant o t'estan amagant coses i a vegades és cert i de vegades no però jo entenc eh, que en el món en el què vivim, i això no és només aquí a l'Espanyol, a tots els clubs és molt difícil extreure informació de, del que passa dintre, encara que tinguin estructures de, de gent eh, d'aquí, nacional, però però, però és el que tu dius com a mínim, eh, doncs eh facilitar una miqueta en aquest cas, eh la comunicació com a mínim a nivell intern entre entre premsa i i club, eh, doncs jo crec que els afavoriria amb ells, però bé, això però ja és però un no etern... no només, no només per la premsa, que també No, no, que és camí, que la premsa sinó... és per l'aficionat. Exacte, dir, és que és va lligat, eh. Exacte. És a dir, al final és el és el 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 vehicle, no, per portar la informació a la a la gent, vull dir, que que ho cuidin. Eh, a partir d'aquí doncs doncs veurem. Eh, no sé quines bandes jugaran diumenge, dissabte, contra l'Andorra. És, a el, ara. és el, gran, el gran dubte que tinc. M'agrada que recuperis el, el, sí, el tema futbolístic, la perquè la jo també estic cansat la del la tema de jugar, no? eh, però abans, ja que fa, fas aquest eh, tal, tu vaig a fer millor. Fem um break, un, claro, un break, en fin, Gasbor mar Llavors fem el break de Fincas Vora i després fem l'última recta final parlant de futbol. Perfecte. Eh, Finques Vora la tranquil·litat està en família. Tenen aquesta web, finquesvoramar.com, que cada dia veus el Barrantes, que està a punt, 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 obrint el pis que ell vol. No sé quin serà. A vegades s'equivoca, a vegades encerta. Però tu també pots fer el mateix, triar i remenar, perquè el que està claríssim és que segur, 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 segur t'ofereixen un bon producte al Guillem i la Montse ja ho saps, la tranquil·litat està en família en Fincas Boramar, aquí hi ha apartaments aquí hi ha cases, aquí hi ha pisos hi ha tot el que tu busquis sempre en el triangle, recorda Castelldefels, Vila de Cans, Gavà. aquest és el triangle d'or que jo ja sempre anomeno i és un lloc magnífic per viure i tu has d'anar a viure de la mà de Fincas Boramar, Fincas Boramar té un telèfon que jo ara mateix te'l canto, no et preocupis és el 636947114. 636 947 114 636 114 finquesboramar.com és la seva web, ja l'estàs veient i des d'aquí pots triar doncs, eh, la casa, el pis, l'apartament que més et faci patxoca però sempre de la mà del Guillem i la Montse i finques Boramar, la tranquil·litat d'estar en família vale, vinga, eh, voleu fer una mica de l'11 ja, eh, perquè hm, hi ha alguna baixa de... important el, el que nos gustaría o el que creiem que hará. Juega més 100%. Eh, ¿Eh? Francesc, el que nos gustaría o el que creemos que hará? El que creéis que hará, hombre, los que ¿Qué gustaría? bajas hay? Pues calero. Calero, mm? calero cabre, eh, perdón, Eh, eh, Calero. ¿Grajera está bien? Grajera está sí, bien. sí. ¿Aguado está bien? Aguado está bien. Que sapiguem només que no estarà disponible és Calero per sanció. La resta, i els lesionats, Víctor Ruiz, Nico i Lazo, entenc no sé si hi haurà alguna... L'Azo ha tornat a entrenar, em sembla. Sí? Doncs potser l'Azo, entra... però no crec que jugui. No jugarà. Sí. La, la, jo volia preguntar-li a Joan, la té al dret, a qui va jugar? Bona Omar. pregunta. Omar. Jo, mira, és, és un debat interessant, eh? Jo crec que eh, ha de jugar Omar, perquè és el jugador o el lateral més fiable de l'Espanyol aquesta temporada. Con diferència? Eh, no només el lateral, sinó el defensa més fiable aquesta temporada si agafem tots els partits. I després, que és normal que en un jugador de 19 anys la... passi per mal tibaxos, moment esclar. i baixi el rendiment? Perquè els últims partits d'Omar, a nivell de duel sobretot, que abans els guanyava, ara li està costant més. És normal, però mm. crec que se li ha de donar, se li ha de donar continuïtat. Jo... M'agradaria saber, crec que és una pregunta també per Ramis, potser no la respon perquè s'individualitza individualitza molt, però per què escull Òscar en comptes d'Omar? Futbolísticament, eh? que, que, que ho expliqui. Que... No, no, crec que ho faci. Ara, jo li donaria continuïtat a... a Omar. Aquí anava. Jo tampoc he vist uns partits tan nefastos d'Omar com perquè perdi la titularitat en debriment d'Òscar Gil. El no va estar gens bé la primera part. Vale. No, però, però, és que però, crec però que és, a, normal. A, que part, part, que a, partir d'aquí, és, mal, és, és que si tinguessis un, un altre Omar de suplent, diria, doncs, vale, poses un lateral que mitjanament és solvent, però és que, clar, Òscar Gil, amb el que ha demostrat, el que ha fet aquesta temporada, i sabent que és un futbolista que, que acaba contracte... Aquí, aquí doncs, vaig jo. És que has aquí de mirar a futur. mirar... Sí, però, però això, a Ramis, em perdó, li és absolutament igual. Ell vol rendiment immediat. Perquè Rami s'està jugant al lloc. Bueno. I ell el que vol és jo vull guanyar aquest cap de setmana. Sí, però si acaba o no contracta... No pensa... Però a veure, quan tu d'alguna manera acabes contracte, per molt que siguis un professional, quan van passant les jornades, el teu cap ja no està en aquell equip. Ma, clar que no, és que d'aquí un molt, mes pot firmar... És a dir, pot firmar en qualsevol... canvi, en canvi, Omar és un jugador de futur que ha de ser renovat i que ha de formar part del futur de l'Espanyol. Sí, sí, però jo, jo crec que a, a dia d'avui no crec que Oscar Gil di no, olímpicament... El dia d'avui, no. Per això, però, jo crec però... que aquí Ramis diu, escolta, jo m'estic jugant la cadira cada cap de setmana i això va de guanyar. I ara mateix considero que Oscar m'ofereix millor però. rendiment que, que Omar per pels seus motius. Per tant, que renovi els contractes, jo crec que a Ramis això ara mateix li és igual. Jo crec que juga Oscar perquè, com que ara estem veient laterals més profuns en atac, jo crec que ell veu, veu més preparat uh, a Òscar que, que Omar, perquè Omar per mi no és un lateral diferencial en atac. Crec que defensivament sí. És que sembla que sembla que Oscar Gil ja. cafu. Uh, ja ho sé, clar, ja ho sé -ho però, que... però crec que és un jugador, a ja veure, que jo jugaria que sí, amb Omar, que tan, tan eh? perfectament sí, el que vols dir, Joan, que, que sí. Que... Eh? Espera. Però, el tema però, ja parlat, del lateral dret. Eh, bueno, eh, tornarem a veure que hi va el doble pivot, cuidau, eh? En comptes en detriment d'aguado, Guado, cuidau. Coneixent a Ramis, No las cartuca cartucas. Ha no has jugado en cap partida titular a aguado fuera de casa, ¿eh? Y a mí es contra el rival que hay al Daván. Ojo, ojo, no lo ponga de segundo, de, de segundo delantero. A mí no, ¿eh? no, no, lo veo tampoco. Bueno, pero. Tiene es que... que ver el fútbol de cara él. No, recibir... no, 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 pero yo te estoy diciendo lo que puedo hacer Rames. Sí. O sea, o prescindir de Aguado o, met, o para meterlo y decir que lo ha metido, lo meto detrás de Brightway. Por vale. delante de los hombres. Que pero sería si ya un crimen. Sería, para antes... mí un crimen, un crimen. Pero antes sería en banda, yo creo, ¿eh? Que de segundo delantero como expósito. Va, va, vamos pasando y, expósito y bandas bandas ¿quién? expósito izquierda Jofra ah, derecha yo creo que esto es lo que va a hacer mm. bueno yo pues... no das cartu, ya que no te fías del lateral derecho pues Puedo por la dreta que la ayude y a la izquierda pueden ver a Jofra que de. No, no. no pero la eso, no. Eso, eso es imposible. Yo creo que ojalá... Bueno, ojalá... No, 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 lo hizo un día y metió dos goles. Y lo hizo un claro. ratito en Mirandés y metió un gol. No, no te enfades, Juan, pero a pierna cambiada. Eh, eh, escucha, el claro. yo el otro día digo, hostia, Milla no sale titular, perfecto. Si, si ya, yo pensaba que iba a jugar y ¿eh? digo, si no juega Milla, ya no tiene la excusa alguien jugará a la izquierda a pierna cambiada, porque no tenemos más zurdos. Hostia, claro, ¿a quién pone en ese centro de campo a la izquierda, al menos extremo de todos? te pone expósito y ya no tenemos, y vuelve a poner a Jofra a banda derecha y vuelve Jofra a no rascar la sabe fatal porque hasta Jofra dice él en rueda de prensa que prefiere jugar por la derecha, o sea que ya ni lo entiendo o sea, Jofra si, si juega, a mí me gustaría verlo a la izquierda, y te voy a decir cuál es el extremo que yo creo que ahora se lo merece Keita Valde, porque hizo un partidazo contra el Valladolid, porque a pierna cambiada es un jugador diferencial y porque joder, vamos a campo de la Andorra, me da igual si no defiende mucho de verdad, si al final, si juega Oscar Gil de lateral derecho y Sergio Medio Central, por la, me nos meterán un izquierda. gol. Sí, yo, yo por pondría la a Keita Valde por la izquierda bueno, en, en lugar de Exposito. Si es, es pero no lo va a hacer, si es que no lo va, no hacer, lo va a hacer. Ya no. lo sé, ya lo sé. No lo va pero hacer. de delantero yo no lo descarto, yo de hecho lo dije el otro día. Yo creo que en la, el partido de Andorra, previsiblemente mmm, vas a tener menos pelota. Igual es buena opción eh, ponerlo, pero de delantero, ya que tiene esa velocidad, lo vimos contra el Valladolid. Y puedo a Sí, lo que he dit, ja que no te fies del lateral. Per a mi llevan quillo, sí, és que per com l'altre dia. No... bueno, veurem. En qualsevol cas, ens queden dos dies encara per parlar de tot plegat, dijous i divendres, dissabtes al partit, i jo ja tinc ganes de veure què farà l'Espanyol eh, allà a Andorra. Ho faré amb el senyor... Amb el senyor... Paco. Paco López ens demanareu, i també la, la ens demanareu la línia RAC1? O... Ja, ja l'he demanada, però al teu jefe, perquè Vaja. jo parlo amb els jefes només. Eh... No, a mi ningú em fa cas, no, no. perquè jo hagués negat aquesta... Tu no, calla, calla. Per cert, per cert, estic... guardeu aquesta data, ho tornaré a patir demà, tranquils. El 27 d'octubre, perdó, el 27 de desembre, no sé mai d'hora d'octubre, 27 de desembre, a l'Eixample Teatre, Ojo convocatòria de programa especial a les 8 de la nit, no sé si seran 8 o 8 i mitja, amb presència de persones destacades de l'àmbit espanyolista, farem un debat sobre el futur de l'espanyol. Com? A quina hora has dit? aguanta, tu guarda-ho bé. No, ja, ja ho he dit. Juga al City, eh? Bueno, si juga al City... I... El Dia que 27, creu. que no és, que no és el... Que no és el... El 27 hi ha... Boxing ja, ja Day, ja no? Ah, ara, ara ho fan amb més dies, eh? És veritat, Sembla? és veritat. Chelsea, bueno, Crystal igual. Palace, Everton City. Uf, bueno, tu, molt bé m'ho has de vendre, eh? És igual, és igual. Els culers podeu fer el que us doni la gana. Eh, la gent de l'Espanyol, ja ho anirem repetint, tindrà una cita per parlar justament de com estem, de, en presència, insisteixo, de personalitats destacades eh, importants i una d'elles, ja tinc confirmada la presència, serà Gonzalo Bernardos. Hombre. I, i si a algú li agrada debatre és justament en Gonzalo Bernardos. Anirem explicant a poc a poc, a, a mida que es vagin doncs, eh, apuntant les persones amb les quals encara estem negociant, per aquest debat que serà molt maco i us espero a tots. Evidentment, serà gratuït i això sí, hauràs de ser preferència de les 300 localitats del teatre, preferència per als eh, subscriptors de La Grada, això sí. D'acord? Eh, hi haurà més, no us preocupeu, hi haurà més. Però aquest serà el primer de molts i que serà el dia 27. Ja us ho he explicant, tranquil. Cada dia ho aniré ho recordant. Eh, molt bé, eh, cap a casa, nois. Vinga, adéu, Paco, adéu, Noguera. Per cert, Adeu. Noguera, m'has fet la, la 3.14. Eh, adéu, Joan. Fins dissabte. I nosaltres tornem de seguida. Però avui ho farem rapidet, que tenim pressa. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 -013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 -013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau, 15 anys d'experiència al teu servei. Busques local o assessorament immobiliari? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado, adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. bodega més perica de la Barceloneta. Vinga, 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 que tinc gana! I quan tinc gana jo me'n recordo sempre aquestes hores de la Granja Helena. Alta cocina de barri, oh, Granja Helena. Passis de la zona franca 228 i a més eh, sabeu que eh, la gent de la Granja Helena, que ens farà un pic a pic aquí el dia 22, us ensenyaré algunes coses de les que es porten perquè ja et dic jo que són delicatessen. ¿Pon, ponme algo barrantes, alguna cosita, venga. Oh, estos bocatas, a ver si traen bocates d'estos eh, barrantes tan buenísimos ja ho saps, carrillera, eh? Amb formatget i ui, aquest pa de vidre que està boníssim. Pon-me otra cosita, vinga, va, pon-me otra, pon-me otra. O oh, aquesta és la truita aquella de bacallà. A mi no, ja saps que el bacallà no m'escau, no, no cau, però segur que a tu t'agrada. Ja ho saps, Granja Helena, alta cocina de barrio, al cor de la zona franca, truqueu abans, perquè si no és molt complicat que pugueu entrar. Vinga, temps afegit amb en coves. Molt bé, eh, què diu què diu en senyor Covas? Doncs parlarem de Martin Bruiswit perquè és un jugador que va començar la temporada doncs una mica com apagat a les xarxes socials, no penjava coses de l'espanyol i últimament s'ha anat animant i ara ha arribat a un punt una mica surrealista, jo diria, perquè sí, no? ahir doncs, eh, a les seves històries va estar penjant algunes eh, en relació a aquest partit de, de Copa del Rei contra el Getafe. Primer penja aquest, posa un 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 emoji de de somriure i un de llàgrima i diu una mica com què, "Sonrises o llàgrimes amb, amb aquest partit de de Copa del Rei" i li pregunta a la gent, "Doncs, eh, com creu que acabarà aquest partit?" i després va compartir les les respostes dient, "Hi ha moltes respostes interessants per aquí, vamos a compartir algunes." Clar, ja una mica, no, d'un jugador que semblava com molt apàtic, fa un parell de mesos només, sí. que com que no estava doncs eh en aquest mood eh o en aquest estat d'ànim. Eh, clar, ara no sé, sembla el community manager de, de l'Espanyol i fins i tot va penjar una altra història perquè una persona li va dir un te los comes, Martin, així animant-lo i doncs va penjar una foto menjant-se no sé què és, sembla una croqueta. No sé. I, i, i m'estranya una mica no, d'aquest jugador que fa molt poc que estava en a ànim, no? Semblava més fora que dins sí, sí. i ara sembla que, no sé, que està molt animat. Ah, de fet, nice. en el camp també se li nota. Sí, sí, jo també el veig... Eh, està com a entès ja que ha d'estar aquí per, fi, i llavors que, doncs, que ha de rendir el màxim possible. És una pena que últimament no hagi mullat perquè el tiu la veritat és que no regateja cap esforç, eh? cal dir-ho, perquè moltes vegades, sobretot al principi, que si està, que si no està, que no lo veu tan puesto, no, no, és un tio que va a totes. Sí, sí, totalment. I el tio el que passa és que, bueno, havia dies que li surt i dies que no. Exacte. Ok. Eh, Rubén 04, vi, a ver si solteas algo con nosotros, algún desplazamiento, acompañamiento, algo así. Lo haré, lo haré, lo haré. Bueno, mañana si queréis... Bueno, aparte que eh, això que us he explicat abans, que ara només quedeu 348, però que ja ho veureu, eh, aquestes entrades, eh, hi haurà regal per tothom, per tots els assistents, eh? Hi haurà un detallet, o sigui que, que regalarem coses, no us preocupeu. Què més? Yautanim ve perfecta. me agrada Molka Winem Rapids. Eh, Barrantes, ponte el microchato y cántanos la, la canción que sabes. Sealo, desde aquí? ¿Os va bien? Sí, desde aquí me va bien. Vamos velos, vamos rápido. Pues, pues venga, vamos, ver, va, vamos. vamos va. Venga, empezamos. Mirtia Gaming. Mirtia Gaming. Feromex. Feromex. APS 21. APS 21. Peri Sandomán. Peri Sandomán. Juan Carlos Riera. Joan Carlos Riera. Uh, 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 Jota Mals 2. Jota Mals 2. Ah. Tenim aquí San Alaminos. Hombre, San Alaminos, clar que sí. És el Sánchez Alaminos. Sí, home, aquest el conec molt bé. És un tio magnífic. Ah. Gran veu. I, por último, Jugaponce. Jugaponce, també el conec, el Ponce. Vinga. Ah. Molt bé, gràcies a tots ells, els que avui ens heu donat el suport i els que ho doneu, cada dia, veient-nos, i sobretot tots doncs, els que sou subscriptors, perquè doneu més fols al projecte a l'agrada. Tenim ganes de fer moltes més coses. Aquest any 2024 ja veureu que serà espectacular, no tingueu cap dubte. Eh, si pugem, encara millor, perquè si no, eh, ja veràs tu la risa. En qualsevol cas, eh, ara és el moment de parlar del moment Estrella d'Am, la cervesa del Mediterrani. Som-hi. Estrella d'Am patrocina el moment Estrella del Dia. Moment Estrella del Dia. Bueno. El dia ha estat protagonitzat per la Junta General d'Accionistes. Aquí cadascú que tregui una mica el seu moment estrella del de, de, de el que li hagi agradat més, perquè la veritat és que costa una mica, però bueno, jo crec que els, els pocs, no sé si eren set o vuit, al final d'accionistes que, han, que han estat allà presencialment i els periodistes, doncs eh, li podríem donar aquest moment estrella, perquè en quant al contingut jo diria que tampoc he, no. hi ha hagut alguna cosa. Sí, pena ni glòria. Però mira, els 12.000 accionistes, perdó, les 12.000 accions que ha presentat També. la MAE eh? Eh, que són una mica les resistants. Viv la resistants davant del monopoli genístic. Molt bé, eh, amics, marxem ara, però demà tornarem. Per cert, m'ho esteu preguntant, el del 27 de, desembre, tranquils, que ho anirem dient cada dia i us aniré dient més dates. No us heu d'apuntar encara en lloc. Obrirem una, una taquilla electrònica a l'Eixample Teatre i des d'allà podreu baixar-vos totes les entrades. O sigui, no... no Uh, no patiu, que us esperarem a tots el dia 27 i tobre, sobretot us esperarem a tots demà que tornarem a parlar de l'espanyol, que és el que més ens agrada. Vinga, fins demà, amics. Adéu.